aleshores dir-vos que bueno, pues anem a gravar la sessió i tot el món se li dirà que si vol aparèixer en l'imatge i si no, pues que lleve la càmera. La idea és, com estàvem comentant abans, que havien quedat a les 5 i quart, Eloi Capitolina, que algun problema ha tingut, sí que el farem serà després posar o bé editar o posar en el web nostre, junten els dos vídeos que tenim. Per tant, bueno, jo vos deixe i a veure com està. Ara tenim ja coses en el xat, hi ha gent que diu coses, podeu consultar en qualsevol moment. Els panelistes, teniu el xat, els panelistes, que teniu dos xats, el de panelistes i el de assistents i participants. Ho dic perquè podeu entre vosaltres també parlar aixina i veure. I res més, esperem un poquet i mirem a veure què n'hi ha. Són i 4 minuts, si voleu, esperem estar i 7 o estar i 8, no, Vale, Emília? sí. Molt bé. Vale. Vale. Ja som 16, o sigui que va entrar la gent. Ah, pues ja s'està animant la gent, clar. Vale, molt bé. És que a voltes te costa d'entrar, a voltes és fàcil, eh? Dependix. A mi a voltes a la primera entrar sense problemes. I altres vegades me fan patir. Que no reconeix la meua tal, que no sé què. I estàs ahí 5 minuts peleant. Però bueno. A vegades passa. Sí, com la direcció, el recibir los correos, no sé quién es, quién debo, yo no había recibido, por más que me lo había, dice Emilia que me había enviado 3 veces y no recibí la dirección de conexión, hasta que yo le escribí a ella un correo y ella contestó a mi correo, y hoy una de vosotras, no recuerdo cuál, sí, Ana, yo, Ana, que tampoco habías recibido, ¿verdad? Pues es que a veces debe haber errores o escribimos mal la dirección o no sabemos qué es. És estrany perquè el sistema, bueno, esto es que estem aprenent, paguem per un poquet, no és el Zoom gratuït que dura 40 minuts i és un Zoom especial per a seminaris. Però n'hi ha un sistema d'invitació als panelistes que, clar, els panelistes som nosaltres mateixos, la gent de SICOM, i sí que havíem comprovat de testar i sí que mos havia plegat. Per tant, pues igual pot haver un error en el correu o pot haver algun perquè, tema no, d'espam o el que sigui. Sí. Yo he sido ayer y hace 3 días con un grupo de personas, he sido yo la anfitriona y sí que les avisé de antemano, lo puse en la agenda y Zoom les envió la invitación y la recibieron hace 3 o 4 días para ayer. Sí. Pero aquí debió de haber algún fallo con Ana y conmigo. Vale. No, Ana sí que le ha llegado, ¿no? Ana? No, a Ana Motilla. A Maite no li ha arribat. A alguien se lo he tenido que enviar yo esta tarde. A mi sí que me va arribar, sí. Sí, ha sigut a Maite, no? Maite? Sí. Maite, ¿tú estás en el País Vasco? Lo digo por tu apellido. No está en el País Vasco. Está en Cataluña. Tarragona estoy. Ah, bueno, pues... Bueno, se confunde mucho. Yo estoy pues estás en Tarragona, estás más cerquita sí. de nosotras. Estoy en Benicàssim. Digo que estoy en Benicàssim, así que estoy a mitad de camino entre tú y el resto y quienes estén en Valencia. Sí. ¿Vuestra asociación está en Valencia radicada, ACICOM? Sí. Al lado de la plaza del ayuntamiento, muy céntrica. Céntrico. Al centre octubre. Al cor de València. Ah, vale, sí, voy con freqüència. Bueno, voleu que es comencem? Perquè ja són 8. Sí, jo pensé que sí, no? Vale, doncs va, tirem endavant. Vale, doncs... Bona vesprada a totes. Estem reunides així en aquesta conversa oberta, convocades per a SICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, per a parlar i reflexionar sobre què és això de la conciliació i en la preocupació en què s'ha convertit per a les mares treballadores, per a milions de mares treballadores al país. Però primer de tot el president de SICOM, José Ignacio Pastor, donarà la benvinguda a totes les assistents que s'han anat inscrivint i que podran participar lliurement en els debats.
José Ignacio Pastor és pedagog, a més de ser president de SICOM, des de la seva fundació en 2009. És un activista social increïble, ja el veureu. Tens 3 minuts, José Ignacio, i a més crec que tens alguna sorpreseta per a donar-nos després de les teves paraules. Avant. Bueno, hola, pues primer que res agrair a les panelistes que s'heu prestat a això, i tots sabem que això de la conciliació i el teletreball o la connexió pues, té els seus avantatges i els seus inconvenients, no? Hem vist com moltes vegades tot el temps personal se mos ocupa, les vesprades, els caps de setmana i de més, però a la vegada mos ha permès també gent que estem molt distants de trobar-nos. Per tant, és un plaer en aquest sentit. I arrel de companyes de faena, algunes membres, Anna, que mateixa Montrull, que és la tècnica de gestió de ASICOM, que a més té dos xurumbels, dos xiquets i xiqueta, que patís la història esta del confinament i compaginar-se, pues hem plantejat aquest tipus de preguntes o aquest tipus de reflexió. Sou expertes totes, per tant, vos agraïm aquesta participació. ASICOM té una llarga tradició en els temes de gènere, de comunicació i temes de la lluita per la igualtat en tots els aspectes. La coordinadora d'això és la nostra vicepresidenta, que a més, Emília, és una vella roquera, li dic jo, del tema de la igualtat. És autora, en el seu moment, del manual de com donar notícies de gènere, de violència de gènere en la mitjans de comunicació a través de la Unió de Periodistes. I, per altra banda, és també escriptora i també és una de les persones que anima aquest grup. Sí que animem també a la gent que panelista i a la gent que esteu escoltant perquè ens fa falta crear múscul en l'associació per a aquests temes de gènere i comunicació. Hi ha gent jove que està treballant des de les gramàtiques de youtubers, però també ens fa falta, tenim diversos projectes, enguany tenim un projecte sobre igualtat des del punt de vista de les persones diverses, de LGTBI, MSQ, etcètera, i majors, és un projecte que hem presentat a Igualtat. N'hi ha també algun altre projecte que estem treballant, inclús el Premi Joves Investigacions Nova Comunicació ha sigut sobre l'amor en temps del capitalisme, fet per una jove persona ja que estava estudiant en aquest moment sobre temes d'igualtat, un màster. I és una tradició del treball que fem. A més que el Festival Cinema Ciutadà i Compromès, n'hi ha tot un treball d'una secció de dona i cinema que col·laborem també amb CIMA, amb Dona i Cinema, amb altres elements. Per tant, animem a la gent que escolta, si voleu i teniu projectes, el que intentem és fer un hub d'això. Jo res més, dir que anem a gaudir. Crec que sóc l'únic home, perquè n'hi ha un tal Manuel Frutos que s'ha apuntat, però no l'hi veig. I anem allí. Tinc que dir que la meva parella també està escoltant i diu que com me passa, diguem que molta conciliació i després en casa me repassarà també. La qual és algo que també fem habitualment. Bé, Anna ha tingut una idea molt interessant, Anna Montrull, de convidar a persones del seu entorn a que feren un vídeo testimoni. Anem a passar aquests dos vídeos testimoni que ens han donat. Teníem algun altre, però les donava un poc d'apur, això de la plaça pública, i tindreu que posar a tot el món, tindreu que posar al màxim el volum perquè no sabem per què el volum està baix. Entonces, anem a intentar-lo. Vaig a compartir la pantalla i crec que són dos bones introduccions de testimonis, a més, fets sense mitjan, però una qualitat i intel·ligència interessant. La llengua castellana, tinc una filla que es diu Marina, de 6 anys. Estic casada i visc a casa, vivim a casa els 3. Pel que fa al tema de la conciliació, crec que conciliem en ma casa, puc conciliar, però a mi em resulta molt dur tindre un sentit de la responsabilitat com que he d'arribar a tot i a banda he d'arribar bé. I això em resulta molt dur. Durant el confinament ha sigut especialment difícil. Hem hagut d'establir un horari perquè jo en les primeres setmanes tenia molta ansietat, molts problemes de concentració i en el meu treball m'estaven exigint moltíssim. Aleshores, crec que és important arribar a un punt intermig
i hem de parar els peus a vegades i dir que nosaltres també som importants i és clar, hem d'arribar, però hem d'arribar sanes. Res més. Vale, Andrés, a desdejunar, que se'n tenim que anar pronte. Que anem ja a tope. I així comença el meu dia. Hola, sóc Estela, tinc 40 anys, estic divorciada i tinc un fill al meu càrrec, Andrés. Des de les 6 del matí, el meu dia es converteix i ja durant tota la setmana en una autèntica marató per a complir en tot allò que se suposa que he de fer com una bona mare, una bona filla, una bona germana, una bona nòvia, una bona treballadora, una bona amiga i el més important, que encara que quede al final de la llista, complir a mi mateixa i les meves necessitats. És molt complicat aconseguir un bon equilibri i moltes vegades no és capaç d'aconseguir fer les coses bé. Però has de prioritzar i saber què és el més important en cada moment. En el meu cas, la conciliació es redueix a el temps que estic amb el meu fill, procurar estar al 100% amb ell. Intentar no estar amb el mòbil, no estar en cridades, no estar pendent d'una altra cosa que no siga amb ell, ja que és tan poquet el temps que puc passar amb ell. I la veritat és pues, aprofitar per a parlar, llegir, fer esport junts. I bueno, també és de veres que tinc una sort de tindre uns pares i un nòvio meravellós que m'ajuden moltíssim. Però delegar en ells les coses que jo no puc fer no és conciliar. Bueno, pues això és el que vos puc contar. Estic encantada d'estar amb vosaltres. Una abraçada molt gran. Adeu. Bueno, heu vist que Belén i Estela aprofitem per agrair-les el treball, el tema de tindre aquesta claritat de reflexió personal i sobretot a Anna Montull que els ha aconseguit. Jo acabo dient-vos que bueno, pues crec que és una bona introducció. Ara portarà tot el debat Emília i a més vos dirà també els temps de l'escaleta i moderarà. I dir-vos també que això ho fem dins d'un projecte que no estava previst fer aixina. Ens hem reinventat, hem fet resilients, totes nosaltres, i que contem amb una xicoteta ajuda de l'Ajuntament de València per al projecte d'igualtat. Hem fet altres coses i això no estava previst, però com hem tingut que suspendre els actes presencials, doncs hem fet aprofitar aquesta qüestió i estem encantats perquè creiem que apleguem també aixina a molta gent. Res més i endavant, Emília. Sí, i gràcies José Ignacio per les teves paraules i per posar-vos els dos testimonis tan interessants i que jo crec que donaran peu a molts comentaris. Jo ja tinc, jo m'he apuntat ja diversos que m'han cridat l'atenció. Però bé, ara, com estava previst, la nostra companya Anna Montull, que és pedagoga i professora associada de la Universitat de València, ha preparat una breu introducció al tema de la conciliació per a que, més que res, sapiguem d'on ve la conciliació. Un poquet la història de la conciliació. Quan vulguis, Anna. Hola, molt bona vesprada a tots i a totes, sobretot a totes, que pràcticament som. Per supost, és excessivament breu el que vaig a fer, però sí que voldríem fer com unes pinzellades d'on venim, no? D'on ve tota la situació actual en la que ens trobem. Perquè per això anem a veure breument com històricament tenim una tradició que ha constatat que la dona ha de ser una persona encarregada de la descendència. Perquè al voltant de la segona meitat del segle XVIII, amb la Revolució Industrial, es va expandir per Europa i per Amèrica, va tindre com a conseqüència molts moviments migratoris de les zones rurals a les zones industrials, perquè es necessitava mà d'obra. Per tant, la incorporació d'homes i també de dones al treball en fàbriques i en mines va ocasionar que fills i filles d'aquestes persones treballadores es quedaren totalment desemparades, produint-se molts accidents infantils perquè xiquets i xiquetes es quedaven als seus habitatges, que en moltes ocasions eren espais pues, també amb poca salubritat, amb poca higiene, amb poca seguretat.
Per tant, les primeres iniciatives d'institucions infantils van tindre una finalitat de beneficència, és a dir, per tal d'arreplegar, de tindre cura dels xiquets i de les xiquetes i de permetre que les dones, i ahí sí que us recalque, de les dones anaren a treballar. Algunes d'aquestes iniciatives foren privades, com d'alguns empresaris, però no tenien, per suposat, un objectiu educatiu ni d'afavorir les condicions de la dona. Hem de tindre en compte que en aquesta època la cura de la descendència era una tasca exclusivament de la dona. A més que la infància no es considerava que tinguera cap dret. També cal tindre en compte que les situacions laborals d'homes, sobretot de les dones, i també dels menuts, perquè a partir dels 9 anys començaven a treballar, era d'explotació laboral, que a poc s'ha anat avançant en drets, no solament laborals, perquè estem parlant, per exemple, de la Declaració Universal dels Drets Humans, però de 1948, la Convenció dels Drets dels Xiquets de 1989, o de la Declaració i la Plataforma d'Acció de Pequín de 1995, de la Quarta Conferència Mundial sobre les Dones. És a dir, estem parlant d'uns drets adquirits relativament recents, que no significa que en la realitat es complisquen, i aleshores cal continuar reivindicant aquestes situacions més igualitàries. Actualment a Espanya tenim un estat de benestar de model mediterrani, com a Itàlia, Grècia, Portugal. Tots amb trets tradicionals heretats d'una àmplia presència de la religió, de governs conservadors, i que es basa en peculiaritats culturals, com la presència de la família en la vida dels individus, i que cobreix certes necessitats que en altres models d'estat de benestar són cobertes per l'estat. En aquest model es delega en la família la cura de la descendència i de les persones majors, però fonamentalment recau en la dona, perquè tradicionalment s'ha fet així, la qual cosa no vol dir que s'hagi de fer així. Per tant, si el model de família ha canviat a diferents models de família i la societat ha de canviar, les maneres de tindre cura de la descendència han d'aportar més corresponsabilitat social. Cal trencar amb els models tradicionals, patriarcals i catòlics. I quan, en conclusió, el que podem dir és que quan es parla de conclusió de conciliació laboral, familiar i de també personal, estem parlant de la possibilitat de gestionar amb llibertat el teu temps, de desenvolupar recursos i estructures socials de cura i atenció, de reorganitzar el temps i d'espais de treball i, per suposat, de modificar rols tradicionals d'homes i de dones. Així que ha sigut una molt breu introducció per a ja donar pas a les nostres ponents. Molt bé, moltes gràcies, Anna. A més, té passat de la, que tenim de la conciliació, no és estrany que estiguem en aquests moments en aquesta situació tan crítica com està, com estem. Bé, com deia Anna, efectivament és l'hora de que les quatre expertes invitades parlen, tenen 10 minuts cadascuna i després farem un ampli debat en el qual podran intervindre totes les assistents opinant, preguntant, reflexionant, exposant alguna proposta o algun suggeriment. Però aquesta conversa oberta no sols tenia l'objectiu este de parlar, de debatre, sinó sobretot d'intentar donar alguna llum al problema de la conciliació mal entesa, i projectar alguna solució per ajudar a eixir de la trampa en què la societat ha col·locat a les mares i alliberar-les d'una càrrega obligada en solitari que mai haurien d'haver assumit. Anem ja a donar-li la paraula a Capitolina Díaz, que és catedràtica de Sociologia i experta en gènere i ciència. Capitolina, quan vulguis. Vale, moltes gràcies, Emília. I benvinguts totes i tots a esta reunió, a esta conversa oberta. Jo també vull a dar unes pincelades. Querria señalar dos aspectes de la conciliació. Un aspecte que és la relació entre la persona treballadora i la institució per a la que treballa, y por extensión de otras instituciones sociales. Y la otra, la relación de esa persona trabajadora, por tanto, adulta, y las otras personas adultas con las que convive. Para hacerlo más sencillo, la mujer y su entorno laboral, y la mujer y su entorno familiar. Porque ya
no hace falta detallar mucho más al respecto. El concepto de... ha estado muy bien la introducción esta general de por qué las criaturas necesitaban ser cuidadas, etcétera, y ahora las criaturas hay que añadirles a las personas de cuarta edad y quinta edad, y otras personas que puedan ser temporalmente dependientes. La idea de conciliación, el concepto de conciliación, hasta donde yo sé, empezó a ser manejado sobre todo en los 80 en la Unión Europea, porque bueno, pues la Unión Europea nos afecta, nos afecta directamente. Empezó a ser utilizada porque es el periodo en el que las mujeres empezaron en muchos países de la Unión Europea a trabajar fuera de casa por encima del 50%. Entonces se planteó el problema, puesto que ellas, como ya se ha dicho antes, son las cuidadoras, y se empezó a hablar de conciliación, entendiendo exclusivamente que los horarios laborales tenían que tener la flexibilidad suficiente para acomodarse a las otras tareas que las mujeres trabajadoras tenían. En principio, nada más se pensó así. Claro, enseguida las mujeres, en principio, es una cosa que está bien, que tengas una cierta flexibilidad para acomodar los muchos aspectos de la vida y el trabajo pagado, el empleo. Pero inmediatamente las mujeres nos dimos cuenta que eso era una trampa, eso era la mitad de las cosas. La otra mitad es lo que hubiera sido la conciliación entre las personas adultas convivientes. Y a eso le cambiamos el nombre y empezamos a llamarle corresponsabilidad. Y desde hace bastante tiempo estamos hablando de corresponsabilidad o conciliación con corresponsabilidad. Y la corresponsabilidad es lo que tú organizas con tu pareja dentro de casa, o si hay más personas adultas, con otras personas adultas. Y esto apenas se ha tratado por parte de los gobiernos, y en la cultura de las parejas tampoco está incluido. Las parejas, cuando se hacen parejas, no discuten estas cosas. Vivimos en un tipo de sociedad en las que probablemente fueran necesarios un tipo de cursillos prematrimoniales, como esos cursillos que tenían la Iglesia Católica, no sé si lo sigue teniendo, unos cursillos en el que hubiera al menos dos ejes principales en los que habría que trabajar. Y uno es cómo establecemos las cuestiones de finanzas con esa persona a la que tanto amamos y tanto queremos, y que no se nos ocurre para nada que vamos a tener problemas financieros con la tal persona, pero el índice de divorcios del país nos muestra que por supuesto que hay problemas financieros, y muchos problemas, y en esa línea podrían ir problemas de custodia de hijos, etcétera. Y la otra segunda gran cosa es cómo nos planteamos la corresponsabilidad de las tareas domésticas y familiares. Y estas dos cosas no se hablan y no se cuentan. Y esto en un contexto social en el que la intensidad del trabajo ha aumentado de manera extraordinaria. Encuestas que se vienen haciendo en las últimas 3 décadas muestran cada vez más que la gente apenas soporta la intensidad del trabajo que tiene. Y a mayor nivel educativo y a puestos de mayor nivel en la escala laboral, menos compatible es para la gente, mujeres y hombres, la vida en general y el trabajo. El trabajo es cada vez más estresante y nos reduce a la gente las horas para nosotras. Si además somos mujeres y además tenemos criaturas y además nuestra pareja se comporta como se suelen comportar las parejas, es decir, sin asumir más que un poquito de responsabilidad, y no hay socialmente nada que les empuje, entonces ese estrés general que está ya diagnosticado que tienen las personas, y repito, cuanto más nivel educativo, más estrés y más dificultad de tolerar el trabajo; cuanto menos nivel educativo y trabajos más convencionales y tradicionales como el campo, la pesca, etcétera, menos nivel de estrés se registra, y el estrés es muy dañino para el cuerpo. Entonces, en esta sociedad con estas características, el que las mujeres no hayamos podido negociar con nuestras parejas el cuidado de las personas dependientes nos hace la vida imposible, como han mostrado las dos mujeres que hemos visto en esos pequeños vídeos. Entonces, es imprescindible la corresponsabilidad. El gobierno ha empezado, empezó un poquito el gobierno de Zapatero, el segundo gobierno de Zapatero, amplió algo las licencias por paternidad. Paternidad, adopción, acogida, siempre van el mismo lote. Este gobierno actual las ha ampliado más. Todavía es demasiado pronto para ver los efectos que van a tener. Todavía no sabemos si esos jóvenes padres se van a convertir, van a hacer el comienzo de un aprendizaje
para ser cuidadores, ya que están los primeros meses de sus bebés con ellos en casa, o van a utilizar el tiempo, como me dijo a mí una vez el ministro de Familia sueco, que su secretario de Estado había sacado un máster durante los 6 meses de licencia paternal, así que todavía no sé qué van a hacer estos jóvenes padres que van a tener un permiso paternal tan largo como el maternal, vamos a ver qué sucede, pero esa es la primera movida que socialmente o políticamente se ha tenido para decirle a los hombres, hombres de España, el gobierno entiende que tenéis que corresponsabilizaros. Es la primera movida en esa dirección que tenemos. Ahora, socialmente no tenemos modelos de hombres cuidadores. Yo estoy deseando ver el día que un futbolista de primera división deje de jugar una temporada porque cuide a su criatura. O nada más juega un partido sí y otro no, algo por el estilo. Eso no lo he visto. Y estoy deseando ver, por ejemplo, yo trabajo en la universidad, estoy deseando ver que afeemos en el departamento la conducta a un padre que a los 2 días de haber tenido a su criatura viene y está en el departamento todas las horas, igual que estaba antes de tener su criatura. Y no le afeamos la conducta. Entonces, el que socialmente no sea aceptable que un padre no cuide de sus criaturas y que no haya modelos... Capitolina, habrás de ganar y acabant. Pues muy bien. Es hasta ahí y luego ya podremos debatir sobre lo que quería decir. Ahora escucho. Molt bé, moltes gràcies per les teves paraules, que ja comentarem, perquè efectivament has dit coses interessants. La segona invitada a parlar és Clotilde Iborra Alcaraz, que és la secretària de la dona de Comissions Obreres del País Valencià. I és també llicenciada en dret per la Universitat de València i màster en salut laboral. Clotilde, tens ara tu la paraula. Hola. Parlarem molt dels sindicats perquè crec que és una peça molt interessant en aquest problema i en aquesta conversa oberta, a veure quin és el paper dels sindicats, quin paper estan jugant o quin paper han jugat o quin deurien jugar. Bueno, te deixo parlar. Gràcies, Emília. I gràcies a les intervencions anteriors, perquè així ja tenim la situació de la conciliació exposada, no? I ja puc entrar simplement 4 notes de la situació anterior al Covid, de la situació del mercat de treball. Nosaltres tots els anys el sindicat traguem un informe de la situació sociolaboral de les dones al País Valencià, on veiem on estan les dones en els diferents sectors, en les diferents ocupacions, quina és la bretxa salarial. Enguany en l'informe treien que la bretxa salarial en el País Valencià estava en el 22,4, en canvi en l'estatal, segons el nostre informe, en canvi en l'estatal està en el 21,9. No són tan importants les xifres com el fet que qualsevol informe de qualsevol font parli que existeix la bretxa salarial i que l'origen d'aquesta bretxa salarial és multifactorial. Deriva d'una desigual trajectòria laboral de les dones i els homes en el mercat de treball i les dificultats que tenim les dones tant per accedir al mercat de treball com per a permanèixer i on estem en sectors més precaritzats, en condicions més precaritzades. Per exemple, per dir una nota, som les reines de les taxes de parcialitat i de temporalitat. I en quant a la temporalitat, 10 de cada 10 contractes que es fan a temps parcial, 7 són ocupats per dones. És per fer-nos una idea, per visibilitzar on estem les dones. I el per què d'aquesta parcialitat, sempre diem que no sempre, encara que ens diuen que som les dones les que reduïm les nostres jornades de treball, i també les dades diuen que sí, perquè més del 90% de les excedències per cura de criatures les demanen les dones per a fer-se càrrec de les cures. I això és pel que han explicat les meves companyes anteriorment, perquè arrastrem els rols de cuidadores. I això continuem perpetuant-ho. I encara que hem introduït en el nostre vocabulari la paraula corresponsabilitat, i alguns exemples hi ha, encara és una assignatura pendent. Encara dones i homes no estem fent-nos càrrec de les cures amb plena corresponsabilitat. I encara continuem assumint-les. Amb la qual cosa, perquè tinc poc de temps, no me detindré amb el panorama del mercat de treball de les dones abans del Covid. Amb això crec que queda més o menys clar. Anem al Covid i si les dones ja tenien dificultats, dic dones i homes, però majoritàriament dones per les xifres que acabem de mencionar. Si ja teníem dificultats per a conciliar i ja se feien malabarismes per a portar les criatures a escola i hem de tenir en compte que els horaris laborals de la classe treballadora giraven entorn als horaris escolars,
i ens tanquen les escoles. Aleshores, quan tots estem a casa teletreballant, que cuidao, que no estem teletreballant, estem treballant des de casa, perquè en aquest país el teletreball està regulat en alguns convenis col·lectius, és una assignatura pendent, però percentualment som un país que no teletreballa pràcticament en comparació amb la resta de països, d'altres països europeus. Amb la qual cosa això és un tema que requeriria també una webinar pròpia, si volguéreu. Anem a casa a treballar, però després comencem a reincorporar-nos al mercat de treball, però s'incorporem sense xarxa, amb una xarxa que era ineficient abans del Covid, però que ve el Covid i es quedem sense xarxa. Pensem en la xarxa, en les escoles, en els serveis públics d'atenció a la dependència de persones malaltes i pensem també en els avis i les avis. Els avis i les àvies, el paperon que han fet amb les famílies de recolzament per a que les dones puguem continuar treballant. Això ens ha generat una gran angoixa, pensant que si la crisi del 2008, les grans, penseu que cada crisi, les grans afectades han sigut les dones, les persones més vulnerables i precàries i les dones que sempre estem situades ahí, no? Aleshores, en esta temem que siga molt pitjor que en el 2008, perquè les circumstàncies d'esta crisi econòmica i d'esta crisi sanitària tindrà una crisi econòmica aparellada, que ja la té i la tindrà i serà més greu, malauradament, per tot el que ens venen apuntant els i les economistes, però és que a banda no sabem què serveis públics presencials anem a poder tindre amb una situació que encara no està regulada. O sigui, tenim ara mateixa dos instruments que ja existien, que era l'adaptació de jornada i la reducció de jornada. Se regula, se legisla un dels mil reals decrets, dels molts reals decrets que ha tret aquest govern, que amb les seues deficiències, afortunadament hem tingut un govern progressista que s'ha preocupat, he de dir-ho, amb les crítiques que des del mateix sindicat hem fet en ocasions, però no voldria imaginar en un altre tipus de govern, amb un altre tipus de caràcter. Aleshores, tragueren una mesura que era l'adaptació de jornada i la reducció de jornada, que permetia que fos més automàtica del que tradicionalment està regulat als convenis col·lectius. En 24 hores podies comunicar si acreditaves la necessitat de cura. Però hi havia un problema, perquè aquesta reducció de jornada no anava aparellada amb una prestació econòmica. Al no anar aparellada amb una prestació econòmica, les famílies més vulnerables, les dones més precàries i més vulnerables, no podien fer ús d'aquest dret, perquè fins i tot podies reduir-te la jornada fins a un 100%. Però què persona pot reduir-se la jornada un 100% sense tindre aparellada una prestació econòmica o una ajuda econòmica? Si no tens uns recursos econòmics, uns estalvis econòmics potents, no pots fer ús. Amb la qual cosa, el primer que feren quan es sentaren els agents socials amb el govern valencià és acordar un primer acord que es va traure del diàleg social, que és aprovar unes ajudes econòmiques per a les persones afectades per els ERTOs i una ajuda econòmica per a les persones afectades que s'havien sol·licitat una reducció de jornada. De fet, haguérem de corregir perquè els requisits que es posaren entengueren que anaven a dificultar l'accés a l'ajuda econòmica i, bueno, sintetitzo perquè hi ha poc de temps, en què aconseguirem flexibilitzar els requisits per poder accedir més persones a aquesta ajuda. Però continua sent una ajuda que no és suficient perquè era una ajuda única d'un sol pagament, amb la qual cosa no soluciona. Donava oxigen, era una situació que ninguna persona sabia el que anava a durar, si hagués sigut una situació puntual bé, però no és puntual. No sabem quan se podrà resoldre i no sabrem quan podrem tornar i quina serà la normalitat. A la qual cosa, actualment estem treballant, i m'estic afanyant molt, Emília, per arribar al diàleg social actual, estem participant estem negociant en taules de negociació dins del marc del diàleg social. Se va establir un disseny diferent al que hi havia prèviament al Covid, tot allò perquè es vol arribar a traure un acord a finals de juliol, que ja s'ha batejat, voldrà ser el gran Alcemnos o alguna cosa així, l'acord de recuperació, i estem treballant en mesures a curt i mig plaç amb compromisos de futur, amb compromisos de continuar treballant, perquè hi haurà que capgirar tot aquest model i tot aquest sistema, perquè o posem les cures en el centre o estem parxeant, i parxeant anem malament. I jo et portin de que parxem. I això és un risc potent perquè els poders poderosos i els sectors poderosos continuaran exigint parxes i diners per a continuar mantenint aquests sistemes que els hem de pegar una volta i anar cap a altre model productiu i social. Però certament no podem anar a altre model productiu i social sense, d'avui per a demà, sense tindre en compte la realitat que tenim actualment.
Entre les mesures que hem proposat i que no se les quixiran, perquè el subgrup de treball d'igualtat ja hem presentat les mesures. Este matí hi ha hagut una reunió de la submesa que deriva de la mesa de recuperació social. La setmana que ve ja estan alçant-se tots els documents, després vindrà la tisora, no sabem qui quedarà i la gran dificultat és que no hi ha diners. I això sí que és una dificultat. Qualsevol mesura requereix de pressupost. Però, bueno, entre altres, vos assenyalo les propostes més importants, seria que se prolonguin les ajudes econòmiques per reduccions de jornada, o sigui, de moment, com a proposta a curt termini, que se creï el que nosaltres hem batejat com a Bono Concilia, que se ho hem copiat, tampoc l'hem adaptat, però se l'hem copiat d'Itàlia, que va generar un bono que se'l donava a les famílies per a contractar serveis de cures. Nosaltres ho condicionem a que se contrate una persona, que se doni d'alta una persona i que se demostren que se requerisca necessitats de cura i limitat a renda, perquè si no n'hi ha diners pues no vale tarta per a tots, que sigui la tarta per a qui la necessite. I també hem parlat en una mesura que ja proposarem en l'àmbit del Pacte Valencià contra la Violència de Gènere Masclista, que són reduccions fiscals per a la contractació de treballadores de la llar, treballadors i treballadores, però són treballadores de la llar, perquè ha sigut un col·lectiu molt afectat durant el Covid, necessitem que es donin d'alta, a banda de que necessitem que realment tinguin els mateixos drets que la resta de la classe treballadora. Que s'ampliï l'oferta, que se faci una oferta diversificada que complemente l'oferta educativa per a poder tindre tot l'horari escolar que teníem habitualment cobert. Si les escoles no pogueren mantindre els horaris escolars que mantenien anteriorment, pues que amb activitats extraescolars, per entendre-nos, se pugui ampliar per a les famílies que no puguen permetre's el dia que la criatura no pugui estar a l'escola. Flexibilitat, això ja no depèn del País Valencià, però que se mantinguin les mesures que se prolongaren, perquè fins ara estan prolongades fins setembre, però només el que són l'article 6 del Real Decret 8, o sigui, el de l'adaptació de jornada i la flexibilitat, necessitem que se prolongara per a que poguem fer ús d'aixòs drets en la flexibilitat que ens dona o amb el poder que ens dona aquest article. Per tant, és necessari que se prolongui i que se treballi en la flexibilitat, en la flexibilització de la jornada laboral i, per tant, que es treballi en la tan reivindicada llei d'usos dels temps, que vaig acompanyada, que això s'està treballant ja a les Corts Valencianes s'ha obert una comissió i esperem que siga fructífera, però bueno, també necessitem que a nivell estatal s'acompanyi. Emilia, he anat tot lo ràpida que he pogut. Bé, no te preocupes que després tindrem temps de preguntar-te coses, perquè jo tinc ahí alguns dubtes de lo que estàs dient. Però bueno, vale. Temps habrá després, no te preocupes. Gràcies, gràcies per la teua sintetització. Ara li toca el torn a Ana Jimeno, que Ana és periodista, és també llicenciada en Sociologia per la Universitat de València i té formació de postgrau en gènere. Ana Jimeno, quan vulguis. Bona vesprada a totes, a les panelistes i a totes les dones que a moltes de les quals conec que estan escoltant-nos i que espero que participin molt activament en el debat posterior i a FICOM, per supost, per aquestes iniciatives i per convidar-me. Bé, jo la veritat és que plantejo la meva intervenció tant des de l'experiència personal com a dona, no sé si teletreballadora, però sí treballadora a casa confinada de situacions, la situació típica de xiquets a casa sense escola, sense l'ajuda de la tribu i amb tot el que això ha suposat, no, per a tantíssimes dones i famílies en aquests dies d'estat d'alarma. Però també com a professional i com a persona analista en gènere i interessada en trobar solucions, com diu Emília, no? en avançar en els debats per a veure què fem. No? I jo escolto totes les mesures que tan durament treballen els sindicats i des d'altres instàncies i penso que s'estan fent verdaderes filigranes en cajes de bolillos per al final realment no canviar el sistema. Vull dir, estem vinga a posar parxes i a tractar de donar xicotes passos a conquerir espais que són supernecessaris, però el que veritablement seria el canvi, seria important, que seria ficar les cures en el centre del sistema, en el centre de l'economia,
en el centre de l'organització del mercat de treball ho veig molt lluny i no es fa, no? Jo faria una crida a la revolució en el sentit que el que cal canviar és lo macro, que és tan difícil, que n'hi ha tantíssimes resistències, però que és l'única solució si volem veritablement canviar les coses, no? Al final hem tingut, jo m'havia fet un xicotet guió pues un poc separant el que ha sigut el treballar a casa durant el confinament i que ha significat una bomba, no? Més que teletreballar ha sigut que te caiguera una bomba damunt on la jornada laboral ha sigut de 24 hores, vull dir, estar sense dret a desconnexió, on sense rebre formació, ni tindre equips, ni tindre l'espai adequat, has tingut que treure endavant la feina, fins i tot convertir la feina quotidiana que era presencial en adaptar-la a un espai virtual i tot això mentre a més se suposava que tenies que cuidar i sense ningú tipus d'ajuda, no? De l'ajuda habitual que pots tindre. Jo crec que és cert que el teletreball sempre s'ha parlat del teletreball molt vinculat amb la conciliació i la corresponsabilitat i que al mateix temps que pot ser una oportunitat també pot ser una trampa mortal, no? Perquè al final es pot convertir en la forma en què les dones puguen conciliar, no? I per tant, en què continuem exercint els rols que se'ns han adjudicat en aquest sistema i que al final ens veiem en una trampa de la que, bueno, pues, una altra vegada toca tornar a lluitar per a tornar a eixir i trencar, no? A mi me crida molt l'atenció durant l'estat d'alarma la escenificació de la gestió de l'estat d'alarma i del confinament, no? De les mesures, perquè era una posada en escena on es veia clarament que les cures no estaven, o sea, ni en la imatge ni en les paraules, no? Allí damunt de la tarima aquella estava allò que es considerava important per a l'Estat en relació a la situació. I tot i que érem les dones les que estàvem sostenint la vida i sostenint gran part del sistema, de l'economia, etcètera, fent possible, no? que això poguera funcionar, doncs eren les úniques que no estàvem, en el sentit no ja de que hi haguera o no hi haguera dones, sinó que podien estar durant minuts i minuts contant-nos quants centres de tercera edat havien netejat els de la UME, però cap dia va haver allí alguna representant de les netejadores d'hospitals per a contar-nos quants litros i litros de lejia havien tingut que gastar per a netejar hospitals i desinfectar, per exemple, les dones, no? O quantes dones estaven cuidant al mateix temps que tenien que traure endavant els seus objectius laborals, no? Les dones, les cures, la necessitat de cuidar-nos per a sobreviure, la interdependència de les persones i la necessitat de dedicar temps a cuidar no ha estat present en ningú moment, no? I a més ha estat sobrerepresentada la figura masculina, a més d'autoritat en relació amb qüestions com, per exemple, de seguretat, però bueno, que a mi em pareixien tan poc transcendents com el número de persones a les que havien detingut per incomplir l'estat d'alarma, no? Coses que a mi, com a dona, no m'interessaven el més mínim en comparació amb què anàvem a fer amb l'escola, per exemple, com anàvem a canviar el sistema educatiu per a fer possible que els xiquets tingueren escola encara que fora a casa, quins continguts anàvem a canviar, com anàvem a fer per a que la connexió, les relacions personals i tot això que ens dona la vida, que ens fa possible l'equilibri emocional, etcètera, es mantinguera, no? I tot això no s'ha parlat en absolut en aquell escenari de gestió del confinament. I em sembla que això ens dona un poc la clau, no? De que és cert que és molt important el que hi ha Capitolina d'encetar aquests pactes prematrimonials o preconvivència, de negociar, no? Les condicions de corresponsabilitat en quant a lo personal,
però també és cert que si no es fem una lectura i una lluita col·lectiva, no, les lluites individuals són moltes vegades molt complicades, vull dir, són molt poques les dones que estem en situació de fer i de plantejar aquest tipus de pactes en el nostre entorn, no? Hi ha molt poques dones, pense jo, en el conjunt, que estiguen en disposició de poder-se pelear amb la seva parella i aquest tipus de coses, i per tant la lluita social, col·lectiva, és fonamental per a emparar a totes aquestes dones i per a moure el sistema cap a una estructura diferent que posi en el centre el fet de que les cures són imprescindibles per a la vida, que si n'hi ha un sector estratègic és precisament les cures, no? Ja dia, no sols per econòmicament, sinó perquè tenim que sostindre la vida i perquè, a més, la volem sostindre de manera que valga la pena viure-la, que volguem viure-la i que siga no sols digna, sinó molt més que digna, eh? Que a més de viure una vida digna, ho passem bé i la gaudim, no? Ah. Això és el que volem i ho tenim clar. I, a més, crec que tenim la intel·ligència i les persones suficientment preparades com per a plantejar com portar això endavant. El que passa és que les resistències de tots els que ara mateix prenen les decisions en les estructures de l'economia, especialment de l'economia i del mercat laboral, doncs, plantegen resistències molt dures, no? Són les que... ja vaig acabant. Sí. Capaces de trencar, no? I crec que ahí ha d'estar un poc, no? La clau en aquesta ajuda col·lectiva i en plantejar la necessitat d'un canvi, d'en qüestionar el sistema. Més enllà de que el teletreball pues, puga ser una ferramenta, però sempre d'una manera regulada, molt clarament establit les condicions. Molt bé, gràcies. Gràcies, Anna. He apuntat un parell de cosetes que m'ha cridat l'atenció. La crida a la revolució i el posar les cures en el centre del sistema. Val. Bé. Jo, ara ja li toca el torn a Maite Egoscozábal, que encara que té nom i cognom bascos, ella és catalana, per tant ho dic perquè entenc perfectament quan parlem, i ella encara parlarà en castellà, però mos entén perfectament. Ella és sociòloga i és responsable d'investigació social en el Club de Males Madres, una organització que s'ha significat molt en la defensa de les mares treballadores i la conciliació a la qual tenen dret. Jo no sé, Maite, si el Club de Males Madres té una vida llarga o curta, si ha començat ara, en l'últim any, o ja porteu història, com vulguis. Vale, gracias, Emilia. Y bueno, gracias a mis compañeras, que ha sido un placer escucharos. La verdad que coincidimos, creo que todas, en la mayoría del diagnóstico, ¿no?, de esta situación. Así que, bueno, es muy interesante este tipo de debates, sobre todo para sacar, ¿no?, como decía Emilia, conclusiones y posibles acciones para hacer esa revolución, esa crida, ¿no? Para quien no sepa qué es el Club de Malas Madres, lo contaré brevemente para no extenderme. El club nace hace 7 años cuando Laura Baena, que es la fundadora, ella fue madre. Y bueno, y como muchas de nosotras que somos madres, realmente nos dimos cuenta de que todo lo que nos habían vendido, entre ello, ¿no?, la igualdad, cuando eres madre se empiezan a destapar todos los roles tradicionales de género y todo lo que hemos ido comentando, ¿no? Te cae sobre ti esa mochila del cuidado y de la carga mental, y entonces te das cuenta de que la desigualdad se empieza a destapar, ¿no? Esos roles tradicionales de género empiezan a aparecer, y bueno, es una bofetada contra la realidad que no nos habían preparado. Entonces, bueno, en ese sentido, ella, cuando se despertó, ¿no?, de todo esto, se dio cuenta de que la maternidad no era lo que habían vendido, de lo que le habían vendido, y por eso creó la cuenta de Twitter, ¿no?, Malas Madres. Esto ya hace 7 años que fue madre, 6 que lanzó ese primer tweet, y empezó a conectar con un montón de madres que se sentían como ella, ¿no? Y empezaron a construir un discurso en torno a la maternidad que lo único que estaban haciendo era desmitificar lo que es la maternidad, ¿no? Porque hasta ahora está muy mitificada, desde los anuncios de televisión hasta lo que te han vendido, ¿no?, de ser madre, y la realidad es otra.
entre ese discurso que iba surgiendo a través de redes sociales, luego a través de un blog y de todo, sí que es verdad que cuando se hablaba de conciliación, Laura hablaba en primera persona de su propia experiencia, eso despertó un montón de discursos que en ese momento, estoy hablando de hace 6 años, se vivía como un problema individual, ¿no? No había esa conciencia social que hay ahora, ¿no? Era un problema individual, se veía la conciliación como una resignación, como algo que yo elijo, ¿no? Porque es mi situación, pero no se entendía en un contexto social y sobre todo no se leía, ¿no?, con perspectiva de género y con esas gafas lilas del feminismo, ¿no?, que para nosotros es tan importante. Y en ese momento fue cuando decidimos pasar a la acción, nos sentamos Laura y yo y dijimos, bueno, lo que tenemos que hacer es cuantificar todos esos discursos. Yo como socióloga dije, esto hay que cuantificarlo, esto hay que alzar la voz de todas esas mujeres. Y bueno, empezamos a hacer ese camino que empezamos, pues ya te digo, hace 6 años y empezamos a hacer ese movimiento Yo No Renuncio, que ahora mismo es la asociación Yo No Renuncio, y recogemos pues todas las experiencias de, ahora somos más de 800.000 mujeres las que están siguiendo el Club de Madres Madres, la asociación Yo No Renuncio. ¿800.000 dices? Sí, en redes sociales, en todos, pues es un movimiento a nivel nacional y también internacional, pero bueno, sobre todo aquí en España, en el que podemos recoger esa voz de la calle y testar, ¿no?, lo que está ocurriendo realmente. Entonces, bueno, una de las patas, no me voy a extender, pero una de las patas de todo este camino son los estudios sociológicos que hemos ido haciendo, en el que hemos destapado, ¿no?, datos como los que habéis ido comentando, que justifican el por qué tenemos que llegar a esa crida, ¿no?, que decía Ana, a ese movimiento y a ese, bueno, parar a replantear, a repensar un nuevo modelo de sociedad. En el primer estudio detectamos, ¿no?, que la conciliación, esa relación de la que hablaba Capitolina, esa relación mujer-empresa, mujer-familia, no está funcionando. 8 de cada 10 mujeres nos decían que no podían conciliar. En el segundo estudio de Somos Equipo, queríamos analizar precisamente esa corresponsabilidad de la que hablabais, la corresponsabilidad, el cómo se están repartiendo las tareas en el hogar, también poniendo el foco en las familias monomarentales, mujeres que están solas y que no tienen equipo y que tampoco pueden contar con servicios sociales que puedan apoyarlas, ¿no?, en el cuidado. Y bueno, ¿eso a qué nos lleva? La falta de corresponsabilidad, estos roles tradicionales, esas barreras internas, esas creencias que aprendemos desde pequeñas de que somos nosotras las principales responsables del cuidado, y esas barreras externas, que son las de la empresa o las del Estado, que no favorecen el tema de la corresponsabilidad, lo que hacen es empujar a la mujer a la renuncia. 6 de cada 10 mujeres están renunciando a la carrera profesional y también estamos renunciando incluso a ser madres, ¿no? Muchas tienen el proyecto de ser madres, pero lo van retrasando, ¿no?, porque por dar prioridad a lo mejor a su carrera profesional e incluso, ¿no?, al poder cuidar, ¿no? Entonces ahí nosotras insistimos mucho en que no tenemos que hablar de una libre elección. Aquí hay una confusión, ¿no?, o ha habido durante muchos años el confundir la libre elección con la renuncia. Estamos renunciando porque no tenemos una estructura que apoye los cuidados y que esté poniendo en el centro los cuidados. Y eso implica una renuncia que sobre todo es de la mujer, ¿no? Renuncia, hablamos desde reducirse la jornada, eso es una pérdida salarial, y apartarte del mercado laboral. Hablamos de la excedencia, que también lo mencionaba Capitolina. Las excedencias, 9 de cada 10 las están... Bueno, perdona, era Clotilde. 9 de cada 10 las está cogiendo las mujeres. También es una renuncia, te estás apartando del mercado laboral. ¿Por qué no hay hombres que están cogiendo este tipo de medidas? Y la tercera trampa que se nos está presentando ahora de cara es el teletrabajo. El teletrabajo está muy bien siempre y cuando se plantee con perspectiva de género. No podemos olvidar que el teletrabajo nos aparta, ¿no?, de esas conversaciones informales que se dan en terreno, ¿no?, en la empresa, ¿no? Estás, además de trabajar, también tienes conversaciones informales en las que también surgen, pues, sinergias, surgen ideas, surgen, bueno, a lo mejor, pues, incluso, ¿no?, ascensos, promociones. Si nos apartamos de todo eso, que seguro que si no hay perspectiva de género van a ser las mujeres las que se cojan el teletrabajo, también estamos volviendo a caer en la misma trampa que una reducción de jornada o una excedencia. Por lo tanto, imprescindible cualquier medida de conciliación que se plantee, que sea con perspectiva de género, ¿no?, y analizando bien y segregando bien los datos de quién se está cogiendo qué medidas y por qué, ¿no? Entonces, hacer acciones para fomentar que sean más los hombres los que se impliquen, ¿no?, en el cuidado y en esa conciencia de asumir el cuidado de los niños y niñas, ¿no?
Entonces, bueno, recientemente también en este año, por ponerlo en un contexto de la COVID, en febrero, antes de la COVID, hicimos una tercera encuesta que se llamaba Las Invisibles, en la que queríamos poner sobre la mesa esa invisibilidad del trabajo reproductivo y reivindicar la importancia que tiene el trabajo reproductivo en la sociedad, porque es un equilibrio entre lo productivo y lo reproductivo. Si uno falla, lo otro no puede funcionar. Y hasta que no se entienda eso, ¿no?, a nivel estructura social, pues entramos en una crisis como la que estamos viviendo, ¿no?, en el que la natalidad está cayendo en picado y no hay reemplazo poblacional, ¿no? Entonces es muy necesario poner en el centro, como habéis estado diciendo todas, poner en el centro el cuidado y visibilizar el trabajo reproductivo. Hoy en día es un trabajo no visible, no remunerado, no cuantificado. Si te vas a las cifras del INE tampoco hay, ¿no?, el desglose de todas esas tareas mentales. Están las tareas de ejecución, sí, están medidas en el INE, ¿no?, en las cifras del INE, pero hay mucho más en el trabajo reproductivo, que es toda la carga mental que asumimos las mujeres, y en eso no está cuantificado en el tiempo, porque es muy difícil de medir, ¿no?, cuánto tiempo estás tú pensando en toda esa carga de trabajo de cuidado, del cuidado, ¿no? Y entonces, bueno, por ponerlo en el contexto de la COVID, lanzamos esta investigación en febrero y en marzo nos encontramos con el confinamiento. Al cabo de 10 días era el día de la conciliación y decidimos lanzar una encuesta a toda nuestra comunidad. Contestaron en torno a 5.000 personas y lo que queríamos saber era cómo estábamos conciliando, ¿no? Entonces, lo ha comentado Ana, bueno, estábamos conciliando como podíamos, estábamos superviviendo, o sea, era una supervivencia, ¿no?, en conciliar, o sea, trabajar con los niños, que las empresas estaban exigiendo cumplir con los horarios, ¿no? Esa adaptación, esa entender la flexibilidad en un contexto como este era fundamental. Entonces, bueno, recogíamos datos como que, bueno, 8 de cada 10 tampoco no podían conciliar, que las interrupciones de los niños eran constantes y por lo tanto no se podía cumplir con esa rigidez del mercado laboral y era necesaria entender pues la flexibilidad y la adaptación. Y bueno, y durante estos meses la verdad es que, bueno, ojalá un día pudierais ver la cantidad de mensajes que hemos ido recibiendo, ¿no? Esa falta de esa estructura que hasta ahora apoyaba la conciliación, como eran las escuelas y los abuelos, como mencionaba Clotilde, el quedarnos sin eso ha hecho que nos volvamos locas, ¿no? Es que es así, ¿no? Es decir, es que no hemos podido hacer otra cosa. Y entonces, bueno, en este contexto, nosotras también hemos ido recogiendo todas las experiencias de mujeres que nos han ido escribiendo y sí que también hicimos una petición, bueno, que recogimos firmas para una petición de 3 medidas urgentes que presentamos al gobierno. Y bueno, como decíais, pues bueno, iban pasando las semanas, eran 3 medidas urgentes que iban en línea a lo que comentaba Clotilde. Una era pues que esa reducción de jornada, ¿no?, de la que hablaban, no penalizara el salario, porque si no, mucha gente no se la puede ni coger. Otra era contar con un apoyo económico en el caso de que trabajes con servicios esenciales y no puedas teletrabajar, contar con un apoyo económico para la contratación de personas que puedan cuidar. Y luego también que el teletrabajo en la fase de desescalada no permaneciera, ¿no? Porque si no hay colegios, vas a dejar a los niños solos en casa o tirar de abuelos, que es lo que hemos estado haciendo. Con lo cual, pedimos eso al gobierno y van pasando las semanas y el tema del cuidado, como decía Ana, no se ponía sobre la mesa. Aún así, nos hemos podido sentar con... Maite, hablas de Ana Bacuat. Bueno, en definitiva ha sido eso. Creemos que se necesitan medidas urgentes en este contexto actual, pero también medidas que a largo plazo puedan transformar esta sociedad y poner los cuidados en el centro. Moltes gràcies, Maite. Ara ha arribat el... I se quantifique, conforme les premisses del moviment feminista, que parla de quantificar, per exemple, la criança i les cures dins del producte interior brut, seria brutal. O sigui, hi ha coses que semblen molt llunyanes, però si no les exigim ja no arribaran mai. Clar, clar. Una pregunta que jo faig també a totes. Què diu el feminisme al respecte? Perquè el feminisme és molt reivindicatiu i al respecte d'aquest tema, què s'està escoltant? S'està escoltant alguna cosa?
Si me meteu, jo... Bueno, Capitolina, bueno, espere. Espere, intentaré ser breve. Ana Gimeno també vol parlar, eh? Las economistas feministas son las que han creado este discurso que hemos estado, que ha explicado Ana Gimeno, que Clotilde, etcétera, y Lidia, ese discurso de poner los cuidados en el centro y todo esto. Es decir, que el feminismo lleva trabajando en esta dirección, pero no estoy del todo de acuerdo con Clotilde. Lamento, ya me gustaría pensar lo mismo que tú, pero lamento, no estábamos en la agenda política. Conseguimos hacer unos 8 de marzo impresionantes, conseguimos ocupar las calles, conseguimos hacer un ruido que no habíamos hecho nunca, pero no estábamos en la agenda política. Los problemas de las mujeres y los cuidados siguen sin estar en la agenda política. Mira, y os va a sorprender, pero la única persona de este país, la única política de este país a la que yo le he oído que entendía qué es eso de poner los cuidados en el centro, ya sé que os va a sorprender, es Arrimadas, ¿no? Arrimadas se llama de Ciudadanos. Arrimadas. Sí. Arrimadas, no Arrimadas de ahora, Arrimadas de hace unos cuantos años cuando estaba en Cataluña. ¿Y qué hacía Arrimadas? A diferencia de ningún otro político o política de este país, decía, cualquier cosa que se propusiera para la ciudad de Barcelona o para donde sea, decía, esto vale no sé cuántos millones, esto traducido en plazas de guardería son tantas. Esto traducido en plazas de atención a mayores son cuántas. Esto traducido en comedores escolares son cuántos. Es decir, que cuando la clase política nos diga a la ciudadanía cuánto cuesta un aeropuerto en Castellón y cuántas guarderías, atención a personas mayores, centros de día, etcétera, se pueden hacer con el dinero de un aeropuerto en Castellón, entonces será cuando las mujeres y los cuidados estén en el centro de la vida. Mientras no nos digan eso y la ciudadanía no elijamos entre más metros de autovía y más guarderías, seguiremos sin estar en el centro de la política. Seguirán lo que interesa a la clase industrial, lo que domine la política. Esta es mi manera de verlo. Ana Gimeno volia també intervindre. Ana. Sí, jo estic d'acord en tot el que estàvem dient, per no repetir-me, si m'he pres nota d'algunes coses, crec que és molt interessant concretar solucions, vull dir, perquè parlem molt des de conceptualment, tenim molt clar un poc el marc i cap a on hauríem d'anar, i ideològicament tenim clar el problema, pensem en quines línies o quins camins han de seguir, però tal vegada ens falta concretar solucions en demandes específiques que serien més fàcils d'executar políticament. No és igual que demanem posar les cures en el centre del sistema que diguem volem una jornada laboral de 6 hores ja, volem flexibilitat en l'entrada i en l'eixida, no sé, vull dir que concretem clarament un programa que faça realitat i se posar les cures en el centre. També crec que és molt important continuar la tasca de visibilitzar, de fer visible la desigualtat i les problemàtiques que s'estan donant i que estem patint, i també visibilitzar com seria aquest món que volem, aquest món en el que la interdependència, la dependència de les persones i també la dependència del medi i la cura del medi ambient es fa tan important i ens pot portar a una vida més grata i més sana. I això també hauríem de ser capaços de fer-ho visible, que la gent ho poguera veure ahir, com seria el que estem venent-li. I després crec que també és que el sistema té moltes trampes i ens dificulta moltíssim la participació política i l'activisme. Jo crec que és fonamental el juntar-nos, el que estàveu parlant, perquè la lluita individual realment és molt esforçada, molt sacrificada i molt poc eficaç. Al final el que necessitem és juntar-nos i fer pressió i fer aquesta lluita, una lluita col·lectiva, una lluita de totes, que és el que ens dona més força, però els horaris laborals, la impossibilitat de conciliar, tot el sistema laboral i social que tenim ens dificulta molt tindre temps per a més de treballar i de cuidar, poder participar políticament, participar política o socialment. Per tant, jo que soc una activista molt activa,
en la militància feminista i en altres militàncies cada dia se'n fa més complicat el dedicar temps a portar endavant aquesta lluita col·lectiva, no? Visibilitzar, denunciar, pressionar, etc. No? Clotilde Borra també ha demanat la paraula. Emilia, jo... trobe que Maite està fent aixina. És que Maite estem demanant la paraula per el xat. No ho sé fer. Vale, volies parlar, Maite? Vale. Bueno, volia... Un moment, Maite, un segonet. És que hi ha un assistent que ha dit que tot això que estem dient de que no ens fan cas, de que no hi ha conciliació, de teletreball, que no estem en l'agenda, tot això, claro, no se fa cas perquè realment al capitalisme no li convé, perquè li ve molt bé que estem ahí esclavitzades, totes ahí en casa, ocupant-se de totes les coses gratuïtament i que no li demanem res a ningú, ni a les empreses, ni a l'Estat, ni a res. Per un costat. I després un altre, crec que ha sigut Amparo Mañés qui ha dit que des de fa 100 anys que la jornada laboral no s'ha modificat. Això també és curiós, no? Després Clotilde mos podrà dir alguna cosa. Vale, Maite, com vulguis. Bueno, és una reflexió parecida, no? a lo que venís comentando, però nosotras, hablo desde el punto de vista de nuestra comunidad, que como os he dicho, pues tiene un abanico, ¿no? Bastante amplio de mujeres, madres sobre todo. Lo que nos damos cuenta es que cuando nosotras hemos hecho diferentes propuestas, incluso hemos preguntado, ¿no? Propuestas para mejorar el sistema, ¿no? Y pues desde hablar desde los permisos iguales e intransferibles, que para nosotras siempre ha sido fundamental como un paso, ¿no? Un paso fundamental para que el hombre se implique desde el principio en el cuidado, ¿no? Hablamos también de las jornadas compactas, hablamos también de educar en corresponsabilidad, hablamos mucho de este tipo de cosas, pero cuando tocamos medidas claves, lo que nos damos cuenta es que todavía falta que la sociedad dé un paso a entender que esa medida o esa política, ¿no? Esa política familiar o social impacta positivamente en un resultado. Entonces, creo que falta todavía incidir todavía más, aunque nos parezca, ¿no? Capitolina, aunque parezca que ya llevamos muchos años, creo que todavía la sociedad, y se ven las encuestas, todavía nos falta incidir mucho en concienciación, en trabajo de mentalizar que esto no es un problema individual ni de, ¿no? y que es un problema social grave y que hay medidas que pueden corregirlo, ¿no? Entonces, yo creo que hay que hacer esos dos trabajos paralelos, por un lado el de la concienciación, el de incidir en visibilizar cuál es el problema, cuáles son las posibles soluciones, y no solo quedarse en tu parcelita de casa con tu problema y tu historia, ¿no? Es que es una cosa global que impacta, ¿no? A nivel social. Y hay que entenderlo así. Entonces, hay que trabajar en esas dos patas. Por un lado, la concienciación, la visibilización, y por otro lado, la incidencia política o las medidas de conciliación, o sea, las medidas de políticas públicas. Molt bé, Clotilde, ara tu. Pues mira, jo me sumo al que ha dit Maite i així no me repetisc. De les dos pates, de treballar en les dos pates, del que diu Amparo crec que té tota la raó en l'aspecte de que a vegades mos perguem. Propostes jo crec que n'hi ha, Amparo. Tenen les males madres, tenim els sindicats, propostes hi ha, tal vegada... El que no tenim és aquest espai que diuen la dificultat que també tenim de consensuar què propostes, què estratègia, per a què prioritzem, per a aquesta estratègia, per a pressionar, per a aquest canvi, no? Pense jo. Però clar, és que, i a capítol en el que deia de, és cert que no hem aconseguit posar les cures al centre de la vida, però jo tinc tendència optimista i crec que sí que amb les vagues anteriors, amb els darrers anys en les vagues feministes, sí que crec que aconseguirem condicionar l'agenda política. He dit per què. Aconseguirem canviar el llenguatge. O sea, esto ya sé que es muy poco, pero es que acostumbrada a escuchar compañeros, ya que no haya un compañero en mi sindicato que se atreva a decir compañeros y decir compañeros y compañeras, pues tota pedra fa camí. Y además eso con que, no sé, para el psicólogo digo que va interiorizando dintre o consiga. Y arran de eso s'ha legislat en plans d'igualtat, registres d'igualtat salarial, en determinats acords queden pendents, però altres sí que s'ha legislat. No han aconseguit posar en el centre les cures i crec que també ho han dit, el sistema capitalista no li interessa per a res, si és algo que ja ho tenia de gratis.
per a què quantificar-ho, per a què retribuir-ho, per a què reconèixer-ho. I simplement per finalitzar, malauradament, i no sé per què, cada volta n'hi ha debats importantíssims dins del moviment feminista que ens separen, que es trenquen, que ens aparten, que ens aparten d'altres temes que també són importants. Recordeu quan el debat sobre la prostitució, jo no entre, però un tema superimportant en el que està bé que continuem debatint, però sense abandonar totes les tasques que portem endavant. La conciliació crec que sempre ha sigut la perdedora endavant d'aquests grans temes. És la meva impressió, no dic que siga així. Ara tenim un altre debat que en el que estem també amb gran virulència i agressivitat, malauradament, on se trobem part del moviment LGTBI, part del moviment feminista per allò del dret i del contingut del dret a la identitat de gènere. I està bé que el tinguem i que defensem les postures, però que no abandonem tampoc, ara no abandonem tampoc la necessitat d'exigències, de mesures de conciliació i corresponsabilitat i de posar en el centre les cures, perquè si esperguem en debats importants i potents i dolents entre nosaltres perquè ens fan mal, perdem altres tasques que hem de continuar avançant. No sé si m'he explicat, espero que sí. És una preocupació i una angoixa que no sé si compartiu, però jo estic prou preocupada. Emília. Jo ara voldria donar-li la paraula a Aida Casanova, que és una experta també en aquestes qüestions i que encara no ha dit res. Jo la convidaria a que aportara a veure què pensa de tot el que estem dient, per favor. Hola Emília i hola a totes. Pues efectivament vos estava escoltant i estic molt d'acord amb el que esteu dient, però ja abans d'aquesta xerrada jo avui me plantejava coses. Jo dic, anem a veure, anit em gitava a les 3 de la matinada intentant aconseguir fer la meva jornada laboral diària. Aquest matí me l'he passat cuidant dels meus menuts, un de 4, un altre d'un any, mentre al mateix temps tractava de contestar alguns correus electrònics, alguna cridada, i bueno, aquesta xerrada has començat a les 6, jo a les 6 menys 4 estava amamantant a la meva filla mirant l'hora perquè volia arribar així a temps. Això no ho dic per a parlar de mi, ho dic perquè crec que és una realitat que ens està passant a moltíssimes mares. En ma casa, el meu company també es corresponsabilitza de moltes actuacions de casa, però encara així pense que la igualtat no està. I estem en una situació tan desbordada que inclús quan ens plantegem fer coses és que no tenim temps de lluitar més perquè ens costa arribar a la nostra feina, ens costa arribar als nostres fills i ja ni parlem de treure temps d'oci. Jo, com segurament vosaltres, fa 4 mesos que no tinc oci, que no tinc temps de desconnectar. I aleshores està molt bé parlar a nivell general, però crec que després, quan arribem a la pràctica, vegem que no donem per a més. Ahir me feia gràcia perquè pareix ser que la pau, bueno, la selectivitat que n'hi ha hagut així a la Comunitat Valenciana, un dels temes que s'ha plantejat en l'examen d'història d'ahir era, bueno, pues els drets que han anat adquirint les dones, que efectivament, com plantejàveu, jo crec que s'ha avançat i per suposat s'ha avançat molt, però queda molt de camí. Doncs una resposta que vaig escoltar és: uf, que penyazo, quin avorriment altra vegada aquest tema, si els drets que tenim les dones i els homes són iguals, per què hem de continuar parlant d'això, no? Bueno, en un primer moment t'encens, no saps com reaccionar d'una manera com he dit això, però te quedes pensant i dius, bueno, és que no estem parlant, a lo millor jo com a advocada no estic parlant de drets com a tal, és de veres que ara pareix que tot el tema de la conciliació els primers anys de vida en la teoria està més igualada. Tenim drets que en principi pareix que parlen de la no discriminació,
discriminació de gènere, pareix tot això, però la realitat no és aquesta llei que puga establir una situació d'igualtat. La realitat és que després, en la pràctica, no tenim polítiques d'igualtat. I, efectivament, no estem en la política perquè pareix que el que és ser superwoman és aconseguir ser una ministra o un càrrec que puga estar al peu del canyó i, a més, per darrere que estiga la família però que ni es note, no? I crec que això és el que ens passa a dia d'avui, que jo no, la realitat és que no sé quina és la solució, però trobo que falta molt d'ensenyar, com bé heu fet avui, posar dos mostres de la vida diària que passem moltíssimes mares, que a la vegada estem intentant, lluitant per aquesta igualtat que no arriba, per molt que les lleis parlen d'una igualtat o una discriminació positiva, quan després al carrer només escoltes el sentit contrari, no? Anna Gimeno, que volies dir alguna cosa, no sé, jo per fer-ho més lleuger i per realment dir, a veure, que anem a tornar-se boges, així, no sé. Cal dir una coseta soles, cal dir que Aida Casanova és la nostra assessora jurídica de SICOM. Sí. I damunt, això de la pandèmia ha ajudat a fer un projecte que se diu Així com testa, de jugar Així com i com testa. I clar, per a ella alguna vegada ha sigut molt interessant, però clar, això ja és el despitorre de l'horari, perquè clar, en qualsevol moment pot estar. I damunt, clar, l'han fitxat també en apunt i també va contestar preguntes en apunt. Luego, si acas, quan tornem, Aida, quan te tornes a la paraula, de les preguntes que està fent la ciutadania, que t'està fent sobre relacionats amb la Covid i demés, què podrien traure respecte a conciliació, no? Però bueno, Anna, perdona, que Anna tenia la paraula. Ah, bueno, sabes, al fil del que estava parlant, del que estava dient Aida, jo crec que sí que és molt important que tinguem present la necessitat de mesures a curt termini, vull dir, aquelles que necessitem ja i que podíem dir és un parche tal, perquè ens soluciona únicament, bueno, esta situació concreta ara, però que són necessàries, i aquelles mesures no perdre de vista el llarg termini, no? I ahí la coeducació és una qüestió clau, fonamental, radical, que a més moltes, Amparo Mañé se ho sap, hem estat tractant de portar endavant el pla de coeducació, el pla director de coeducació, per veure de què s'anarà implementant, i veus que, bueno, que fins i tot en governs que suposadament ho veuen amb bons ulls i que estan per la labor, costa que no és, o sea, que no està, tot i que estem pressionant, que tenim professionals preparades, que n'hi ha moltíssima gent en el sistema educatiu que vol fer i que està molt a soles perquè necessita d'aquest suport de l'estructura educativa, no? per a tirar endavant en projectes coeducatius, i que són imprescindibles per a que això es vaja, la cultura patriarcal es vaja modificant. Si no incorporem la coeducació, estem condemnant a totes les generacions que venen darrere el mateix, perquè els mitjans de comunicació, i ho dic en primera persona des de ser militant en les Beatrius, que som les periodistes que estem treballant els temes de gènere i fent les reivindicacions de cara als mitjans de comunicació sobre masclisme i demés, els mitjans de comunicació van a tardar molt en canviar, vull dir, és una pelea titànica i nosaltres estem ahí peleant i visibilitzant, però costa moltíssim, no? I, però els poders públics si poden, si tenen por de censurar o de que s'entenga com una censura qualsevol intervenció en els mitjans de comunicació, que tenen tant de poder de persuasió, sí que tenen capacitat per intervindre en el sistema educatiu, implementar la coeducació, i no es fa, no? I crec que hem de pressionar per a que se treballi no sols les mesures a curt, sinó també a llarg, com és la coeducació, per a anar traçant camins més clars, no? Cap al feminisme. Capitolina havia demanat la mà, no sé. Ah, perdó. Aida, jo volia preguntar-te si efectivament te pregunten coses sobre la conciliació o sobre què. Bueno, de la conciliació com a tal. O sobre el teletreball o què te... Sí, sobre el teletreball molt, sobre la possibilitat de si poden obligar a l'empresària que els deixen fer teletreball, que això
Anem a dir-ho clar, això no és teletreball, perquè el teletreball està plantejat quan els xiquets estan a l'escola. Això no és teletreballar. Però bé, encara així, tenint-ho en compte, efectivament sí que m'estan arribant consultes en aquest sentit d'intentar imposar aquesta possibilitat i al final, si no establim unes mesures que ajuden a aquesta situació s'implante d'una manera en política de gènere, el que passarà és que si al final les mares poden agafar teletreball, seran elles les que l'agafen, les que no estaran presencialment a l'oficina i per tant sabem com són les coses en l'oficina. Si en un moment donat s'ha de resoldre una qüestió, doncs no vaig a cridar-te per telèfon, tu que no estàs, per a que parles al client, no estaràs presencialment i no participaràs d'això i és una manera d'aïllar una vegada més, o sigui que no tinc clar que siga la solució. No voldria eixir-me del debat, però sí que voldria plantejar també alguna qüestió que me trobe en el meu treball, en el dia a dia, i que al final dius, bueno, pues és que pareix que sempre les mesures se prenen en la mateixa direcció i no en l'altra. Jo, a més d'advocada de consum i de Aficom, soc advocada especialitzada en família i jo em trobo que ara, amb tot això del coronavirus, tots els ERTOs que s'estan produint, doncs, malauradament, hi ha gent que està en un ERTO, que se li ha reduït el seu sou i que pagava una pensió. En aquest cas, anem a parlar, perquè és el que passa majoritàriament en els casos en què la custòdia és monoparental, sabem que majoritàriament és la mare la que té aquesta custòdia i el pare el que passa la pensió. Doncs ara s'ha establit un procediment, diguem, urgent i ràpid per a que aquestes persones que s'han vist amb un sou reduït puguen instar un procediment corresponent per a que la pensió d'aliments es reduïsca. Jo no dic... Es reduïsca? Clar, en els casos, clar, perquè la pensió d'aliments se té en compte les necessitats del xiquet, però també de qui l'ha de prestar. Quan s'han vist en un ERTO, ixa pensió es reduïs. Però quin és el problema? Jo no vaig tant inclús al problema de que es reduïsca, perquè això, bueno, pues en el procediment judicial se podrà veure si efectivament correspon o no reduir en funció de les necessitats dels xiquets i de tot. El problema, a més, és que s'instaura un procediment especial per a aquesta reducció de la pensió alimentícia, però després, quan la situació torni a ser de nova normalitat, diguem, la mare, per a demanar que la pensió torni a estar com estava abans, ja no tindrà aquest procediment especial i urgent i haurà d'anar a un procediment de mesures normal per a demanar que la pensió torni a ser la que era i, mentrestant, estarà amb una pensió reduïda. I això és una cosa que s'ha aprovat ara amb un govern progressista, amb un intent de fer les coses millor, per suposat, però, com sempre, amb falta de perspectiva de gènere. Perquè si s'haverà fet pensant les coses bé, s'haverà pensat també en què passa després. No? Al final veus que en el dia a dia no es palpa aquesta... I ni aquesta conciliació ni aquesta igualtat no arriba. No, perquè les lleis no tenen en compte la situació real del país. Clar. A veure, qui vol parlar ara? Crec que Anna podria estudiar, Anna Montrull. Vols, Capitolina, dir alguna cosa? Un par de cosas sí. Respecto a que me ha gustado mucho lo que acaba de decir Aira. Aira, es que estoy de acuerdo en lo que dices, pero es que creo que todavía daría un paso más atrás. Y es que a lo mismo que se ha pensado que había que hacer ERTEs y que había que hacer no sé cuántas cosas para ayudar a personas que pierden el empleo o que tienen que cerrar su empresa o lo que sea, es que habría que pensar de inmediato y en la misma norma por aquellas familias que no pueden... que no pueden pagar la pensión alimenticia. Y entonces, igual que se saca dinero para ayudar con un ERTE, se saca dinero para ayudar la pensión alimenticia. No se reduce la pensión alimenticia porque ese padre tenga menos ingresos. Los niños necesitan comer igual y las niñas. Claro. Necesitan la misma cantidad de dinero, igual que lo necesita quien se le da el ERTE. Pues también se necesita a contribuir con eso. Es decir, que y evitaríamos este problema que acabas de decir de que cuando se vuelve a la situación normal, si es que llegamos alguna vez,
pobres madres tienen que empezar marcha atrás hasta conseguir, y se echarán unos cuantos meses sin que les paguen lo que les pagaban antes. No, no, no. Es que las criaturas que en este país dependen de la economía de una madre y un padre que tienen un ERTE necesitan esa cantidad. O al menos la parte proporcional, igual que se le da la parte proporcional a un señor que tiene un supermercado o cualquier otra cosa. Así que, bueno, eso es lo que yo entiendo, que no entienden, no está en la agenda, no está en la agenda las cuestiones de la vida, no están en la agenda, porque eso es la vida, no la vida económica, no solo la empresa que cierra o la empresa que despide, la vida es las personas que están en el hogar, ahora ahí encerradas, y luego, por cerrar un poquito todo lo anterior, el hogar se ha convertido en escuela, se ha convertido en restaurante, se ha convertido en lugar de entretenimiento, se ha convertido en lugar de atención, en lugar de atención a enfermo, en lugar de todo, ¿eh? Se ha convertido en todas esas cosas. Y eso, en ningún momento, lo ha dicho antes muy bien, me parece que era Ana, cuando ha dicho que ni en las imágenes ni en las palabras se dieron a las mujeres Ana Jimeno, y el problema de las mujeres. Nadie dijo, los hogares se han convertido de ser solo hogares a ocupar todo lo que hacía el resto de la sociedad, y hay que ayudar a los hogares de algún modo, y en particular a las mujeres en los hogares. No ha estado para nada en el discurso del gobierno, y como habéis dicho antes, pues menos mal que es progresista, ese es el asunto. No está en la agenda política, ni ha estado nunca. La vida no está en las agendas políticas, no está, y no cuentan las cosas de la vida. Y ya lo último que quería comentar respecto a la coeducación. No podemos tener coeducación porque en las universidades, que es donde formamos a las maestras y a los maestros y al profesorado de enseñanza media y al resto de los profesionales, periodistas incluidas, no enseñamos igualdad en la universidad. No conseguimos enseñarlo. Llevamos años peleando. La Universidad de Valencia es de las que más dosis tiene de docencia en igualdad. Y son normalmente 6 créditos optativos a lo largo de una carrera. Y parte del alumnado ni llega a enterarse de que existen los tales. Y somos de las que más tenemos de toda España. Si no educamos en igualdad a nuestros profesionales, ¿cómo luego les podemos pedir a los enseñantes de infantil, de primaria, etcétera, que eduquen en coeducación, si a ellos no les ha enseñado nadie lo que era la coeducación? Es decir, que tenemos que hacer una reforma de los programas universitarios desde ya. Y el ministro de Universidades ha dicho que va a hacer una reforma de la ley de universidades. Vamos a ver si lo incluye. Vamos a ver. Emilia, molt ràpid, només per lo que estava comentant. Perdona, Emilia. Ràpid, perquè vull donar pas a les assistents que estan i que volen parlar i que encara no... Perdona, només per lo que estava dient Capitolina, de que no ha estat en l'agenda. Esta és una qüestió, a més, que jo he vist setmana tras setmana que Males Madres, ho deia, jo formé part també del Club Males Madres i cada vegada que hi ha en roda de premsa Pedro Sánchez o hi ha la resta en el Congrés, es deia la paraula conciliació. Aquesta paraula no ha eixit en tot l'estat d'alarma, no ha eixit la paraula conciliació. Si ni tan siquiera ha eixit la paraula, com es van arribar a plantejar polítiques, no? O sigui, és que no hem estat al debat. Simplement era això. Ara volia donar pas a paraules de persones que estan xatejant, estan escrivint preguntes i reflexions. Anna Montrull segurament ha pogut associar unes quantes juntes i ens pot donar una idea del què estan preguntant-se les assistents. La veritat és que la majoria de les preguntes estan, i la majoria dels comentaris que tenim de tot el públic assistent van prou que estan d'acord amb el discurs i ratifiquen prou coses de les que s'estan parlant. Per citar-vos, si voleu, algunes preguntes com a tant no existissin, n'hi ha algunes reflexions o suport, com per exemple, un segonet, val? Per exemple, Pepa García mos diu que és important la consideració a la perspectiva de gènere en el tema del CERTO. Ana Jimeno ha comentat que podria ser una ocasió i una oportunitat excepcional a l'àmbit de l'escola i a l'àmbit educatiu per a fer un canvi excepcional amb una transformació curricular i no quedar-me solament amb un canvi de ràtios o un canvi d'organització més estructural. La veritat és que
bueno, jo ahí com a pedagoga estic ratifique també aquesta opinió. Jo he pogut llegir també unes paraules que dia Marcela, que contestava a lo que jo preguntava de per què les dones han assumit o han acceptat ixe rol sense rebel·lar-se o sense dir fins ací hem arribat. I entonces Marcela me diu que és que des de el principi dels temps s'ha donat per suposat això, que no podien fer una altra cosa més que el que estaven fent. I perquè, clar, si eren xiquets no anaven a deixar-los a soles, de dir, pues me'n vaig i es deixe, no? Vull dir que efectivament estaven en una tessitura impossible de fer una altra cosa. Per això les solucions han de ser múltiples i han de vindre no individuals, sinó grupals, per grups de pressió, per lobbies, per lo que siga. Emilia, estoy donant la paraula a Marcela i a Yolanda Peinado. Sí, Marcela és la que acabe jo de comentar lo sí, que m'ha... Sí, no, però lo que estic dient és que les he sí, vale, passat, que les he passat a panelistes i podem parlar en veu directa. Lo mateix, vale. Si la gent que vulgueu intervindre, ara és el moment també que vos podem passar a penalistes, a panelistes, no penalistes, i podeu intervindre. I luego Yolanda Peinado també havia fet alguna observació molt interessant sobre el tema de les persones que tenen a càrrec dependents, de persones dependents, i què ha passat amb la pandèmia. Marcela. No, simplement era un apunte de lo que hacía respecto de que toda esa nueva carga de trabajo que muy bien todas habéis representado y hablado aquí, esta cuestión que a la que no llegan las leyes y que sigue siendo una carga de trabajo infernal y con la COVID, con el retiro, digamos, de otros, las apoyaturas de otras instituciones ha sido mucho mayor. Bueno, también como el trabajo de las mujeres es trabajo gratuito, trabajo invisible, se da por supuesto, es que esto ni siquiera se pregunta, ¿no? Es lo de siempre. Lo hemos visto en otros estudios con otras catástrofes y siempre el trabajo de las mujeres es trabajo gratuito, trabajo no remunerado, siempre estamos ahí para responder, sean catástrofes naturales, políticas. Siempre somos las mujeres las que estamos en la reconstrucción, en todo esto, y las que llevamos la peor carga, y bueno, en estos casos, la que luego pagamos las consecuencias, porque como bien decíais, si no hay medidas en cuanto al teletrabajo, a la conciliación, esto puede tener en el largo plazo, y bueno, lo habéis apuntado también, ¿no? En el ámbito, por ejemplo, académico, puede tener unos costos muy grandes en términos de pérdida de productividad, etcétera, ¿no? Y también lo que decíais de la carga mental, ¿no? Hay, además de todos los trabajos visibles, todos los otros trabajos invisibles, ¿no? Que hacemos. Y no era una pregunta, era más bien una reflexión que estaba haciendo. Jo també volia parlar de Yolanda, que diu que para las que tenemos dependientes en casa, sin centros de día y sus terapias, ha sido una catástrofe. I això és una altra història, clar, de les cures, no? De que no se fa càrrec ningú d'aquesta situació. I bueno, i ahí estan les dones també, fent això gratuïtament, fins que s'acabi aquesta situació i arribi una altra. Tenim a Yolanda ahí perquè pot parlar directament. Yolanda. Hola, buenas tardes a todas. ¿Qué tal? Encantada. Hola. Bueno, yo simplemente trasladar mi caso, que supongo que será el de muchas mujeres y el de muchas familias, que son las personas que tenemos dependientes en casa con discapacidad intelectual y que necesitan unas terapias y unos centros de día y un seguimiento que ha sido una catástrofe, porque aunque pudiéramos salir a la calle, necesitan sus terapias y un cuidado intensivo que no te permite trabajar. No te permite trabajar y somos invisibles. Los que tenemos personas, las mujeres que tenemos personas dependientes, eso sí que somos invisibles. Yo tengo 46 años. Y es mi hermana mayor la que tiene la dependencia, tiene 59, va a cumplir 60, nos llevamos 14 años.
Y bueno, pues es algo que claro, llevo viviendo desde pequeña, pero como yo nací cuando mis padres ya eran muy mayores, llevo mucho tiempo cuidando de mi hermana y me he dado cuenta que para mí en el trabajo ha supuesto, cuando mis padres ya no han estado, muchísimo. Y a mí como de manera personal, pues ahora mismo estoy en tratamiento. Estoy en tratamiento porque no puedo más. Claro. No puedo y más. Nadie ha hablado por vosotras. Nadie. Es decir, no somos un colectivo cuidado. Nadie ha hablado por vosotras, pero tú tienes a tu hermana en casa, multitud de gente. Yo conozco, sí. Tengo dos amigas con criaturas autistas profundas. Hay gente que está peor que yo, sí. Esos chiquillos necesitaban, y nadie ha hablado de esto. No tenemos a nadie en ningún lugar que diga la vida y la vida de determinadas personas más aún. Sufre de una manera insoportable esta situación. Hay que encontrar algún tipo de acomodo para las personas y para quienes les cuidan. Y eso no está. Y no está porque sin COVID no hay suficiente atención a la vida. Porque seguimos poniendo metros de autovía y kilómetros de autovía en lugar de centros de atención a las personas que los necesitan. Ese es el asunto. Entonces yo creo, ya que alguien, creo que era Ana Gimeno, que clamaba por la revolución y pedía además soluciones concretas. Yo creo que gente como Maite y Malas Madres y Yo No Renuncio y todo esto, estos grupos tienen ahora mismo una riqueza de información de cuál es el padecimiento, en el caso de ella, sobre todo, de jóvenes madres, digamos. Pero bueno, están otras personas con dependientes. Capitolina, sí. Es que Lourdes Cortés también volía hablar de este tema. Pues se lo deja únicamente... Perquè també està parlant de que les cures no són sols xiques, sinó també són majors, dependents i tot això. Exactamente. Yo lo dije cuando hice mi primera intervención, realmente lo dije. Pero entonces lo único que voy a cerrar con esto, para no tomar más espacio, es que con toda esa información de cuál es la situación de desgaste tremenda que tiene acumulada gente como Malas Madres, con esa información ese sería el momento de que diseñáramos, de manera colectiva unas demandas de las mujeres y de la vida, y los hombres que se nos unan, estupendo, porque los necesitamos también, y en las próximas elecciones de todo tipo ir con esas demandas a cada meeting y a cada reunión de cada partido, sin hacer asco a ninguno, y decirle, oiga, ustedes de esto que apoyan, las mujeres es por esto por lo que estamos, y así, porque creo que es el único modo, es decir, que explicarles a los partidos que lo que queremos es que escuchen esto también, y que les votaremos a cuantas más de esos de esa lista, de nuestra lista, voten. Luego cada, y vamos a ver, y si todos nos cogen algo, pues a lo mejor podemos seguir votando a los mismos, pero que ya nos hayan cogido algo. Esto vale. Es todo. Lourdes Cortés. Hola, bona vesprada. Bueno, moltes gràcies a totes perquè estic molt agraïda d'haver escoltat esta xerrada de molta gent coneguda i fins i tot amiga i companya. Bé, simplement aportar el que ja veu dit, subratllat que ha ressaltat tu, Emília, que és el tema este de que quan parlem de les cures, pues, lo habitual és que ens referim a la xicalla, no? Als xiquets, etc., però que n'hi ha ahí tot un vessant que té que veure en la gent gran, en les persones dependents, de les quals també solem ocupar-nos les pròpies dones, no? I que jo crec que una cosa que ha passat també en este període del Covid és la posada en qüestió de la forma d'atenció que tenim de les persones grans, no? I més enllà del que és la pròpia llar, també tota la qüestió residencial, com ha entrat en crisi i tot el que ha passat en les residències, que també estan ateses majoritàriament per dones, evidentment, no? Sí. També en els seus àmbits laborals respectius, no? No sé, crec que és un tema que dona per a molt el de les cures, no sols amb més menuts, que també, per suposat, però també amb els grans i amb les persones dependents, no? Molt bé, jo ara vaig a donar-li la paraula perquè l'havia demanat fa molt de temps a Clotilde. Clotilde, volies dir alguna cosa? Sí, jo és que, disculpeu, abans, arrel d'una intervenció de Capitolina que parlava arran d'allò de que si s'hauria d'haver legislat en el tema de la pensió alimentícia, quan ens ho ha explicat Aida, me venia al cap de la importància de l'ingrés mínim vital que exigíem i que per al nostre gust s'ha retrasat molt en quant a una mesura
perquè anava que podia solventar com a una mesura a curt termini la pobresa a la que sobretot les dones som les més vulnerables en aquest aspecte, es veiem abocades, perquè el cert és mal que bé estaven tenint la seva protecció. N'hi ha espais que tenen la seva protecció, però una gran part de la població en el que es trobàvem majoritàriament les dones no es trobaven. I aquest ingrés mínim vital podria ser una ajuda econòmica per a pal·liar aquesta pobresa mentre fem aquest gir. Volia comentar això i fer una crida, que igual que feia l'Anna, una crida a la revolució i una crida a la sororitat. I ho ha posat Amparo Mañes en els seus comentaris, ha posat Amparo que no puguem perdre l'agenda feminista, que l'agenda feminista no és el tema actual que ens col·loquen per davant i que ens partix, sinó jo no dic que s'hagi de renunciar a ningú debat, però no puguem perdre la nostra agenda i m'agarra les paraules d'Amparo, perquè si no, la bretxa salarial, l'ascens, la promoció, les escletxes de gènere, la conciliació, s'aparca i queda contínuament relegat i aparcat i no pot ser quan tenim propostes i quan el que es tracta és de posar l'energia i tal vegada prioritzar i consensuar i posar-nos d'acord i pelear-les en cada espai en el que cada una de nosaltres participem. Ja està, gràcies. Molt bé, ara volia dir-vos que Encarna Canet Benavent ha dit una cosa interessant i ara li donaré la paraula, perquè ha dit, han estat més ràpides les mesures per al turisme, el futbol i totes aquestes coses que per a les cures, que les cures no s'han nomenat per res. Encarna, parla, parla. Bona vesprada, m'escolteu? Sí, sí. Sí. Val. No, simplement incidir un poc en el que havia comentat també abans i que heu comentat totes les ponents de manera meravellosa, no? El com les persones sempre som l'últim, no? En aquest sistema, evidentment, el que interessa és el capital, l'empresa, les multinacionals, i el que menys interessa són les persones. Ho deia abans quan comentava que per al capitalisme no és interessant que les dones ara de repente deixem de fer les cures i ho tinga que assumir l'administració pública. Això no se podria, no ho podrien assumir econòmicament, no? Aleshores, els ve molt bé que ho fem nosaltres i que ho fem nosaltres gratuïtament i a més en casa i calladetes, etcètera. I ara el que hem vist una vegada més és que totes aquestes mesures per a la cura, per a les persones, per a les dones, no han sigut importants tampoc. O sigui, es van prendre mesures immediatament per a fer reviscolar el turisme, per a fer reviscolar el futbol i els bous també, no? Que això evidentment és essencialíssim, ja ho sabem, però encara no sabem què passaria si els col·legis no poden obrir per una nova rebrotada, no? Seguiríem assumint-ho nosaltres. Si els centres de dia no tornen a obrir, tampoc sabem què és el que passaria, no? I aleshores pues, penso que tot això pues, és una mostra de que no interessa, i aquest tema no interessa al sistema en el que estem vivint. Simplement això. A veure, jo crec que Yolanda també havia escrit unes propostes grans, podies dir-les? No fa falta que la llisga jo, és millor que ells que tu ho digues, no? Jo? Yolanda? Sí, sí. Bueno, no havia propuesto nada. La verdad es que ahora me encuentro en un momento ya un poco bajo, pero sí que necesito exigencias concretas, digo, es que siguen una veu colectiva, ¿no? Sí, es que no, perdóname, Emilia, es que estoy estoy aprendiendo valenciano ahora. Vale. Eso lo había puesto yo en respuesta a algo que había comentado Yolanda. Ah, vale. Vale. No había hecho ninguna propuesta, pero que sí que me he encontrado muy sola, sí. y sin, porque hay pocas asociaciones de familias que se ocupen de... Es que tampoco veo una solución, o sea, no tenemos alternativa. La gente que tenemos personas dependientes, no tenemos alternativa. No es como un niño pequeño, se lo puedes dejar a la abuela o... yo me veo muy, muy sola, me veo muy perdida y me veo sin saber a quién acudir. O sea, las instituciones desde luego no. Y,
Qué bueno, que son las que deberían entrar ahí a saco, claro. Claro, tenemos una ley de la dependencia que venía a dar respuesta. Que no se cumple. Y que está, pues eso, sí. Que no se cumple. Sin cumplir, sin desarrollar, sin, claro. Tampoco sin invertir, sin presupuestar recursos como para atenderlo. Que era con lo que en principio se pensaba que se podría atender al menos parte de esa atención a la dependencia, ¿no? A las personas que lo necesitan. Pero no se está desarrollando. Yo de Amparo Mañés también destacaría el que ha dicho que les mesures que entren en les agendes de les institucions i del govern i tal, són mesures que interessen als homes, no mesures que interessen a les dones, curiosament, no? Bueno, som la meitat de la població i com si no existírem, perquè realment les coses que se tenen en compte és el que interessa als homes. I si me permets, Emília, jo recordo ara les xifres que alguna vegada, bueno, que ha medit Maria Àngeles Durán en relació al pes de les cures en el sistema econòmic, no? I ella deia que el treball ja no de càrrega mental, sinó únicament el treball efectiu físic de cures podria, que se fa en el país, ocuparia a 28 milions, podria ser per a 28 milions de llocs de treball, vull dir, per a que tinguem en compte la magnitud de perquè, clar, això és que se fan en el país, no? Ella que ho ha avaluat tot i ho ha quantificat, realment això és l'economia submergida. Tot el que fan les dones, com és gratuït, no se té en compte per res, no entra en l'economia real. Exactament, i a més ella mateixa dia que quantificava com que suposava més d'un 50% del PIB. Sí, sí, sí. I tenim que aguantar que es continuï parlant de que els sectors estratègics per a l'economia són el turisme o l'automoció, sí. Quan en la part remunerada de les cures ja n'hi ha molta més gent treballant que en l'automoció o en el turisme, però no se posa per davant, no se diu mai, i emplea a moltes més persones, la part remunerada, ja no parlem de la part no remunerada que encara és més gran, no? Clar. Però sols la part remunerada, que a més és un sector, si podem dir així, que salva vides, vull dir que fa possible la vida i no se li concedís l'etiqueta de sector estratègic quan és fonamental per a viure. Uh-huh. Igual que altres sectors com pugui ser l'agricultura, per exemple, no? Que al final, dir, si no mengem, ens morim. I no se considera un sector estratègic, se considera com estratègic el sector, això, els serveis com el turisme i tal, sense tenir en compte, a més, els costos enormes que té per a la nostra salut i per a moltes altres qüestions, tant el turisme com l'automoció, no? En aquest cas. I consentim que es parlen aquests termes i que es continuï en el mantra ese de és que és un sector estratègic, és un sector estratègic. Perdone, és a dir, hauríem de parar això, no? De dir no, o sigui, s'ha acabat. Ixos no són els sectors estratègics del nostre país, no? Mireu, estem en el temps límit, podem aguantar tot el que vulgueu, però 2 hores també per això de la conciliació personal i la cura personal també és important. Sí, perdona, José Ignacio, jo volia dir, abans de que continués, que ja m'havia demanat Maite que per la conciliació a les 8 se'n tenia que anar precís, perquè ets, clar, com a mare, havia, clar, bueno, parlat en, no sé, en algú que els cuidava fins a les 8, i a les 8 ella té que... Bueno, és el pare, és el pare. El pare, bueno, dona igual, el pare, bueno, sí, un altre adult. Clar, però de totes formes jo crec que hem de tindre cura també de nosaltres, que Maite o Aida o alguna gent ho diu també, dir que la cura ha de ser una cura social i ha de ser una cura també que ens hem de curar entre nosaltres també, perquè si no, malament. Aleshores, jo vos plantejaria que si voleu en un minut només cada una de les panelistes convidades, expertes, pogueu resumir, jo m'agradaria dir-vos després algunes coses que anem a fer en això i continuar, que per acabar un poquet el tema com a president d'aquestes coses institucionals, però més que institut que sigui operatiu, i si voleu, pues, així anar, pues, perquè a les 8:15 com a molt o 8:10 podem tancar. Vos sembla? Sí,
Perdone, José Ignacio, un minuto nomás, abans de que se marcha Maite, y ya vos deis que diga un minuto cadascú. Com me pareix que aquesta iniciativa que heu fet és superimportant, sí que m'agradaria que, independentment de les conclusions que ara vagin a fer les panelistes, que plantejarem algun tipus de treball que puguem fer d'ara endavant, Males Madres, en col·laboració amb la Universitat de València, en col·laboració amb AFICOM, és a dir, que realment aquesta conversa que hem tingut puga donar algun resultat, que no apaguem ara l'ordinador i cadascú continuï en la seva vida, no? Que aquesta iniciativa que esteu posant en marxa, que realment li puguem donar tota la continuïtat que des d'on estem jugant. Aida, jo, abans de que se vaig a les persones, jo volia, perquè he fet un llistat de coses que heu dit, de solucions parcials i entre totes, abans d'anar-se'n alguna persona, per lo menos heu llist ràpidament i després ja cada una en un minut digueu el que vos parega. Tenim, per exemple, unir-nos no és una qüestió individual. L'agenda, posar en l'agenda pública, en l'agenda de l'Estat, les qüestions nostres. Millorar el sistema. Què estratègia, estudiar quina estratègia és la que devem seguir. Prioritzar els objectius. Col·locar al centre del sistema les cures. Els debats feministes, col·locar-los també en l'agenda. Les mesures a curt termini i les mesures a llarg termini, diferenciar entre les dues, i bueno, són necessàries les dues. Els poders públics tenen molta importància i hem d'anar a demanar-los a ells moltes coses. Després, els mitjans de comunicació també hem d'exigir-los coses. Dissenyar les demandes, fer un disseny de les demandes que volem, per ordre, no? Després, i aquestes demandes, anar a les pròximes eleccions, partit a partit, i dir-los, si voleu que els votem, teniu que posar això en marxa, en els vostres partits. I després, l'establiment d'un mínim vital i evitar perdre més coses de les que estem perdent. O sigui, evitar les pèrdues, perquè continuarem perdent si no els espavilem. Tot això és el que heu dit. Ara, d'una en una, podeu en un minut resumir la vostra posició. Primer, Maite, que se té que anar. Maite. Bueno, si no s'allarga molt més, me puc quedar fins al final perquè m'interessa moltíssim. A ver, como conclusiones, yo creo que los acabas de decir, Emilia. Yo me quedo con que estamos en un momento clave y tenemos que ver la parte positiva, ¿no?, de esta crisis, que nos ha ayudado a reflexionar, a repensar, y tenemos que aprovechar este momento para plantear y para poner en el centro del debate cuestiones como esta. Es un momento en el que tenemos que estar juntas, sobre todo el movimiento feminista, como hemos comentado, tiene que estar más junto que nunca, y esas diferencias, no digo no analizarlas, porque es importante analizar las diferencias ideológicas que pueda haber, pero sí aprovechar esas cosas que tenemos en común y la lucha común feminista, aprovecharla para replantear un nuevo escenario y un cambio social. Y luego, bueno, pues lo que decimos, ¿no? Tomar esa responsabilidad para lo que has comentado, Emilia, para exigir a los partidos políticos. Pero yo añadiría, no solo a los partidos políticos, creo que hay que exigir a las empresas, hay que exigir al Estado, por supuesto, al gobierno, y hay que exigir también a nivel familiar, ¿no? Comprometernos nosotros, cada uno en nuestra parcela, con ese cambio, con la educación en igualdad, el feminismo, a nuestros hijos e hijas, ¿no? Yo creo que es fundamental que todos rememos hacia la misma dirección. Y en este sentido, es lo que os comentaba en una de las intervenciones, creo que es fundamental trabajar en esas dos patas, ¿no? El concienciar, visibilizar, trabajar todo eso, porque si no, no es posible ningún cambio. O sea, tú ya puedes diseñar grandes medidas de conciliación o grandes medidas de que puedan plantear un cambio, pero si la sociedad no está preparada para recibir eso, se va a ver como algo negativo y va a acabar siendo, bueno, pues una ley fracaso. Ya está. Vale. Gracias. Gracias, bueno, muchas gracias por invitarnos.
Molt bé. Ana Jimeno? Que tenia silenciat el micro. Bé, jo crec que la clau està en ser capaços de treballar en connexió, no? De posar en comú les reflexions, les investigacions, les experiències, etc. I fer força treballant juntes i ser capaços també de concretar les reivindicacions que fem, que allò que volem, no? I posar-ho, des de luego posar-ho en l'agenda, però primer abans de posar-ho en l'agenda, ser capaços de dir clarament què és el que volem, no? Sense baguetats o sense grans consideracions teòriques, i apuntar molt alt. Jo crec que hem d'apuntar a un canvi, insistís, un canvi revolucionari, perquè si no canviem el marc, si no apuntem a canviar el sistema, tots aquests enormes esforços que s'estan fent per a adoptar xicotetes mesures sí que ajudaran temporalment, però al final continuarem dins d'un sistema que ens continua oprimint. Per tant, sí. En el tema de concret del teletreball, i del que diem, pot ser una oportunitat, però també pot ser una trampa mortal per a les dones. I no podem deixar que es convertisca en la manera en què el sistema torna a aprofitar-se, a ajudar-nos a conciliar a les dones per a que continuem estant al servei del mercat, dels seus interessos, no? Tenim que mirar quins són els nostres interessos, no? I què és el que nosaltres volem del teletreball. I així reivindicar-ho i exigir-ho. I després per a mirar també a llarg termini el plantejar la coeducació com una qüestió prioritària i essencial per a poder anar construint una societat lliure de masclisme que ens ajude a que les generacions que vinguin darrere tinguin més clares algunes coses i no toleren, no suporten algunes de les opressions que nosaltres estem tenint que suportar. No? Molt bé, doncs moltes gràcies. Ara, Clotilde, el teu torn. Bueno, com jo me sumo al que heu dit i no vull repetir-me tant, has arreplegat molt bé les conclusions, Emília, i me sumo al que han dit tant Maite com Anna, pues simplement agrair aquest espai que se'm pareix un espai molt apropiat, tots els espais de trobada, de formació i reflexió. Jo he après molt amb vosaltres, sempre s'aprèn, i crec que Aida ha fet una proposta, totes siguen benvingudes, tenint en compte Aida, que no ens da la vida, perquè ens passa també la coordinadora feminista, que per propostes i idees no serà, és per falta de temps i de que la vida, que el cos ens aguante. Però benvinguda siga qualsevol iniciativa que ens faci reflexionar juntes i ens faci ser un motor per portar endavant les nostres propostes. Moltes gràcies. Molt bé. Aida, pues, el teu torn. Ah, bueno, jo no era panelista. Volies dir algo i t'he tallat abans, per això te dic. No, que va, Emília, m'has deixat parlar. No, jo simplement el que vos comentava, m'ha encantat aquesta xerrada, però sobretot no volia anar-me'n en aquest sentiment, no?, d'apagar l'ordinador i ja està, i anar-se'n cadascú a queixar-se a la seva parcel·la. No? Crec que és fonamental i, a més, així esteu persones que dins del vostre espai arribeu a molta gent. Vull dir, Males Madres és un club molt gran, des de la Universitat de València s'arriba a moltíssima gent, des d'ACICOM, amb tota la ciutadania, tots els consumidors s'arriba a moltíssima gent i després cadascú amb el nostre treball, Ana Jimeno, des dels mitjans de comunicació i totes vosaltres. Crec que podem arribar més enllà d'allò que pensem, no? I bueno, pues que tal vegada és el moment ara, jo crec que ja no està tot el món amb aquesta por del coronavirus, que per suposat la tenim ahí i hem de anar en cura, però crec que ara ja estem en un pas més, no? I per tant és el moment de veure tot allò que hem perdut i hem renunciat durant aquesta pandèmia. Ja no estàvem en una situació d'igualtat abans, però ara estem encara pitjor del que estàvem a l'inici de la pandèmia i, per tant, és el moment de donar un cop a la taula i de dir, ja està, ara hem de prendre noves mesures perquè, efectivament, com deia alguna de vosaltres abans, pot ser que a setembre o octubre tornem a estar confinats i confinades. Aleshores, què és el que va a tornar a passar? Perquè realment és una situació molt preocupant, no? No només avançar, sinó no retrocedir encara més. Pot repetir-se.
Clar, anem a fer d'aquesta iniciativa que heu fet superbona un resultat, encara que no sapíem encara on arriba, posar-ho realment en l'agenda política local, autonòmica i estatal, per suposat. Molt bé, doncs gràcies. Gràcies. Ara és el torn ja de Capitolina, que hem començat en ella i acabem en ella. Bueno, Capitolina, quan vulguis. En primer lloc, quiero agradeceros de verdad el haberme convocado a esta reunión, porque he disfrutado y he aprendido y me he sentido, como hacía mucho tiempo que no me sentía en un debate en el que todo ha sumado y todo es positivo y todo añade. Es decir, que me he sentido realmente bien. Un placer estar con estas personas, tanto las panelistas como las personas que han intervenido desde el público. Y respecto al contenido de lo que hemos dicho, creo que el movimiento feminista, y sobre todo con esta conciencia que nos ha crecido ahora sin remedio, nos ha crecido por el encierro en las casas, tiene que buscar dos tipos de alianzas para poder hacerse fuerte en todos los niveles. Una alianza es con los hombres que también se sienten agobiados con el trabajo, que como he dicho antes, son muchos y cada vez son más. La intensificación del trabajo que lleva la incorporación de las tecnologías, sea en el lugar de trabajo, sea cuando la casa se convierte en el lugar de trabajo, está dañando la salud de muchísimas personas, hombres incluidos. Entonces, tenemos que, igual que en otro tiempo, la lucha fue reducir el horario laboral o mejorar los permisos, ahora la lucha es que la intensificación del trabajo reduzca las horas en las que trabajamos. Tenemos que repartir el trabajo, probablemente también el salario, tenemos que repartir el trabajo y sobre todo hacer un trabajo tan intensivo que nos daña la salud a las personas. Y en la misma línea, no solamente el trabajo se ha vuelto más intensivo y nos obliga a trabajar más que antes, sino que nosotros estamos haciendo una explotación del planeta más intensiva de la que hemos hecho nunca. Y ahí coincidimos con otras muchas personas que se ocupan también de esa salud, de la del planeta. Entonces, el movimiento feminista tiene que trabajar con el movimiento que procura la salvación del planeta y con los hombres que procuran ellos no dejarse la piel y la vida en el trabajo. Entonces tenemos que trabajar en esa dirección porque tenemos el mismo tipo de objetivos. Y con ese trabajo lo tenemos que hacer en nuestra casa, como he dicho antes, que es que, insisto mucho, cuidamos tanto porque no conseguimos que nuestras parejas cuiden también, porque las estructuras tampoco nos ayudan en todos los niveles. Entonces en todos ellos hay que luchar. Esta es mi propuesta final. Bueno, Capitolina, jo pense que la teua proposta és la ideal per a tancar esta sessió, perquè ho has dit molt bé i m'ha agradat molt i segur que estem totes d'acord. Així que vos agraeix Jo vull dir una coseta, Emília. Ah, sí, vale. Sí, bueno, crec que, bueno, primer, com no, agraeix-vos a tots el treball i la participació. Sobretot també al motor que han sigut Anna i Emília d'aquest tema, però també vosaltres que heu acudit a la crida, no? Dir-vos que, òbviament, el que plantejava Ida, que és una persona organitzada, nosaltres volem fer una crònica, normalment fem una crònica del que fem, però ahir vos demanem ajuda també. Per una banda, anem a publicar els dos vídeos que mos han autoritzat, que han introduït el tema, perquè són molt, molt instructius. També la gravació de la sessió, encara que se fa molt pesat, perquè 2 hores i pico luego voreles, però bueno, és un document que està ahí. Però també vos invitem, que és algo que mos costa a la cultura àgrafa que tenim en part, perquè anem moltes vegades de cap. Si teniu documents, per exemple, crec que és molt interessant, Maite, no sé si... jo he entrat en la web, però no l'he trobat, de Males Madres, la enquesta aquesta que heu fet, que han contestat 5.000 persones sobre com estaven vivint la conciliació, sí que mos interessaria. Però dic que l'exemple de Maite, com a qualsevol de vosaltres, que sou persones expertes, també s'han sumat persones que no estaven convidades com a panelistes, però amb Pano Manyes, què tenim que dir, no? O la resta de gent. Pues si teniu documents, nosaltres en la inscripció havíem posat que si volíem, no només preguntes, sinó volíem aportar algun document, per exemple, els estudis d'Àngeles Durán, o si n'hi ha inclús una valoració d'aquest tipus. Després dir-vos que nosaltres, com a SICOM, està costant molt la vida associativa, perquè és dur, però el que estem també és en tots aquells foros que estan plantejant una nova societat. No la nova normalitat, com que tornem a el que n'hi havia abans,
Tinc que dir que de 9 organitzacions, a la crida que ha fet Fundació per la Justícia, tenim un document que està publicat, el teniu en el web, però crec que n'hi ha que anar més enllà. Per exemple, apenes a parlar de les xarxes de solidaritat. És fonamental. Nosaltres, des del primer dia, tant del Fren a la Curva com el Ara Més Que Mai de la Fundació Horta Sud, és importantíssim enfortir el teixit associatiu d'esta forma. I des del teixit associatiu n'hi ha experiències precioses, com suposo que moltes de vosaltres conegueu, que és, per exemple, en Benimaclet, el que és de la xarxa de cures, d'un plantejament feminista molt interessant i que podríem intentar plantejar unes altres converses obertes, que és un tema que portem temps en Asicom, fem conversa oberta, però les noves tecnologies ens possibiliten també un estalvi de desplaçament, etc. I, per tant, per exemple, convidar a la gent que està creant la xarxa d'un barri, algú es plantejava la proximitat, que és important també, i aquest tema de cures també. Jo crec que és una experiència molt, molt interessant. També dir-vos que, per exemple, l'Ajuntament de València ahir va aprovar, i jo crec que ahir falta aquesta dinàmica de posar en l'agenda pública, no només la política, l'agenda pública, mediàtica, l'agenda de les persones, ahir va aprovar el ple de l'Ajuntament les mesures per a la reconstrucció. N'hi ha algunes mesures, jo vos posaré aquest document si voleu també, vos enviaré a tot el món, però ho dic perquè compartir coneixement, però no figura excessivament els conceptes, porta temes d'igualtat i demés, però aquest concepte de corresponsabilitat, de conciliació, no està. Per tant, és un tema que podem continuar fent. I dir-vos també que tenim alguns projectes com a entitat no lucrativa que nosaltres podem enfocar a un lloc o un altre, però si conegueu a gent, per exemple, una de les gent, per Yolanda, n'hi ha una associació en València de dones con discapacitat. No sé si te pot interessar per el tema de la situació de la teua germana, però són xarxes de solidaritat i real. Jo després t'enviaré el contacte amb elles. No? Però dir-vos que és precís també el que estava dient d'entitat no lucrativa. Ara, per exemple, estem preparant un projecte que està coordinant l'OMS Emília con Anna, sobretot, per a presentar a la Diputació el projecte d'igualtat que finalitza el terme el dilluns que ve. És a dir, que, bueno, realment el dissabte, però dilluns que ve. I estem treballant en coses com la ciència i les dones, que és algo de visibilització, o, per exemple, el projecte que vos diem de les persones con diversitat sexual, no? Però també hem treballat alguns altres aspectes, com, per exemple, una experiència molt xula, que és el llibre este de l'amor en tiempos del capitalisme, que analitza com l'educació tradicional, però també com què és el que apareix en les revistes teòricament modernes i quin model de sexualitat donen les dones. Bueno, pues això s'està plantejant també un treball que està coordinant Emília amb alguna formació de coeducació de professorat per a fer-ho. I també a Anna també l'hem embolicat, que a més és sòcia, per a fer una investigació dins d'aquests projectes. Per tant, estem oberts a el que ens dona la vida, que a vegades no ens curem prou, pues per això. Per tant, acabant i no enrotllant-me més, el que deia Aida també recomano. Esto no pot quedar aquí, esto té que continuar. Estem totes i tots en moltes històries diverses d'activisme, però fa falta crear hubs també. Hubs en el sentit de concentradors, com la de avui ha sigut un plaer. Crec que inclús dir-vos que les persones, curiosament, bueno, ha hagut algun problema tècnic que no saben què és, també sempre hi ha una deserció quan una cosa gratuïta. M'he tornat a cara baixa i estava histèrica al principi i intentant enviar alguns per WhatsApp perquè pareix que no aplegaven els correus, però dir-vos que n'hi ha que en aquest moment 18 persones, quan en el màxim moment ha sigut 22, després de més de 2 hores, vol dir que ho heu fet molt bé i que cal continuar. És que hem estat a gust, realment hem estat a gust. Jo, inclús, la gent diu, ai, l'estrès de ser la moderació. No, m'ho he pres molt bé, heu estat estupendes quan vos dia que tinc que detindre-vos ja, perquè ja s'heu passat el temps, en seguida m'heu molt bé, no he tingut ningú problema, vos agraïs moltíssim el que hem estat molt a gust totes, que hem gaudit de la nostra companyia i jo crec que ha sigut una sessió que, bueno, hem parlat de moltes coses, però hem encetat el meló de les solucions, que és el que jo necessitava per a aquesta sessió. Acabar
en una serie de conclusions que puguen servir-nos a tots i a totes. I per tant, jo crec que ja vos agraïs l'haver estat així tota la vesprada i bueno, no serà l'última vegada que parlem d'estes o d'altres temes importants per a les dones i que preocupen a les dones. Moltes gràcies. Gràcies a totes. Un abraçó, un abraçó. Gràcies. Adéu. Adéu. Bueno, moltes gràcies, ha estat fenomenal. Molt bé. Moltes gràcies, Anna. Ja parlarem. Se ve llamar a Emília, no? Gràcies a vosaltres, eh? Molt bé. Adéu. Molt bé. Adéu. Bueno, Emília i nos quedem un moment i comentem una cosa. Vale, vale. Espera un moment. Estic... Vale, es que estaba sí, acabando sí. De que se anara todo el mundo. Ya he visto. Bueno, apunteu-se un tanto, un èxit, un súper èxit, O sea que ha sigut xulíssim i... Però ha estat bé, Molt bé, molt bé, molt bé. I a més, totes les exponents han estat bé. Capitolina un poquet més pesat, però també molt interessant el que dia. O sea que, que molt bé. Anna, tu no te sentim si estàs parlant, Perdoneu, que ja no mos en ningú, sols estem nosaltres. Sí, sí, clar, clar. Vale, vale. Nosaltres soles. Però bueno, això... jo crec que ha funcionat. El tema, tindré que millorar tècnicament la part del vídeo perquè s'escolte millor, que ara com us es penjarem, pues no n'hi ha problema. I el tema també d'això, de no sé què ha passat, també és possible que n'hi hagi gent que, no, que l'havia plegat el correu. Jo crec que és possible que arribi lo del spam, però jo sempre insistim tant, José Ignacio, en lo del tema de l'enllaç genèric. Perquè a lo millor igual que podien fer és que no, però esperen l'inscripció i després donar l'enllaç genèric. Sí. Bueno, Emília, a mi m'ha agradat molt, enhorabona, eres tota una professional. Vale. El què, perdó? Que m'ha agradat molt com parles. Ui, jo, no? Sí, com ho gestiones tot i com tot, molt bé, molt bé. Escolta, a llevar-se el sombrero, Emília. Vos convido a entrar ara perquè encara n'hi ha gent connectada i és un lío esto, perquè no sé si és que no se poden... Vale, ara mos... Sí, millor, vinga. Entonces, que l'estima... Espera, no, espera un moment. Vale, vale. Espera que Stephen... que estic llevant a la gent que ha quedat penjada, perquè... panelistes, estem nosaltres tres. Pon un poquito de agua, Raúl. I després aquí... Vale. I... Ja. No sé per què no... Alicia, per exemple, no la puc desconnectar. I a... A ver, tal. Passa que són quatre participants, o sigui que haurà de... perquè... Bueno, no les puc llevar, no sé per què... Ah, bueno, n'hi ha... Queda un, queda Encarna Canet, i Alicia ja l'he llevat, ja s'ha llevat ella, o l'he llevat, no sé. I queda Encarna Canet, que queda ahí perquè és estrany, a veure... A veure, igual no està. És que Encarna Canet estava duplicada, no sé per què. Ah, sí? Sí. Havia una con mayúscula i una minúscula. La que parlava era minúscula, però bueno. Bueno, ahí apareix Encarna Canet, però no sé si està o no està, perquè no me deixa llevar-la, remover-la. Me dice que la tiro, però tal. Bueno, a lo que estàvem parlant, no? Que a la part tècnica jo crec que, bueno, pues és un bon sistema, perquè... juntem a gent i és xulo, tindríem que pensar potser en un sistema d'alguna persona... Bueno, el que sí que és depriment és que de les nostres persones associades, com sempre, no s'apunten a res. Ninguna. Ni el grup del xat este que tenim, ni res. Ninguna. Nosaltres tres... Ni el grup del xat ni el Consell de Gestió. Ningú. Efectivament. Entonces, jo això és algo molt... No sé, no ho entenc. Preocupant i no ho entenc. Això és depriment. Clar.